Endavant. Molt bé, doncs, donada les circumstàncies també del Covid, normalment a tarda tothom fem aquest ple en format virtual. Esperem que ja sigui la darrera vegada. I començaríem, com sempre, amb els plens, a aprovar els esborranys de les actes anteriors, de l'assemblea extraordinària, del ple extraordinari i ordinari del extraordinari del dia 2 i l'ordinari del dia 16. Alguna qüestió en relació a l'acte? No? Per tant, les donem per aprovades. Passaríem al següent punt, que és aprovar la presentació de l'expressió d'interès per adherir-se a la missió de ciutats intel·ligents i climàticament neutres de la Comissió Europea. Té la paraula el senyor Calle. Sí, gràcies, alcalde. Bona tarda a tothom. Bé, com sabeu, Viladecans té una llarga experiència en desenvolupar estratègies de sostenibilitat i de transició ecològica. Aquest compromís s'inicia amb l'aprovació de l'Agenda 21 i posteriorment de l'adhesió al Pacte d'Alcaldes i Alcaldesses per l'Energia Sostenible Local, que va ser el 2008. Més concretament, el projecte Vilabat és la nostra palanca clau en avançar en temes de transició ecològica, implicant a la ciutadania i els agents locals per fomentar doncs, tota l'eficiència energètica. A més, com a antecedent també, doncs, dir que el ple del setembre del 2019 vam aprovar una declaració local d'emergència climàtica, en la qual doncs, adquiríem aquest compromís d'assolir la neutralitat climàtica per l'any 2035 i com a molt tard doncs, el 2040. També, com sabeu, recentment, el ple del setembre del 21 vam aprovar el marc estratègic de la ciutat de Viladecans 2030, que és aquest document que defineix el marc estratègic de la ciutat i que prepara doncs, la ciutat per de cara al 2050, alineant-se tot amb els ODS, amb les agendes europees i amb l'agenda urbana espanyola. En aquest document, com sabeu, i ja vaig explicar, tenim 6 eixos estratègics i un d'ells és el de la transició ecològica. I a més, en aquest document doncs, vam definir 25 reptes de ciutat i 5 missions que ajudarien a prioritzar l'acció de govern cap al 2030. Entre aquestes missions, la que reflexa l'eix de transició ecològica era, si recordeu, el de reduir les emissions de gasos a efecte hivernacle un 40% al 2030, un 80% al 35 i un 100% al 2050 per fer doncs, a Viladecans climàticament neutre al 2050. Doncs bé, arribat a aquest punt, el passat 25 de novembre del 21, la Comissió Europea doncs, va llançar una crida d'expressió d'interès adreçada a les ciutats per unir-se a la missió sobre ciutats climàticament neutres i intel·ligents. L'objectiu d'aquesta crida és aconseguir 100 ciutats europees que siguin climàticament neutres i intel·ligents a l'any 2030 i que siguin com centres d'experimentació i innovació per permetre doncs, que totes les altres ciutats ho puguin ser doncs, en el 2050. Aquestes ciutats que siguin seleccionades desenvoluparan un contracte pel clima amb el suport d'aquesta plataforma i conjuntament amb la ciutadania i amb els agents locals tindrem aquest objectiu d'assolir la neutralitat climàtica en el 2030. Creiem que aquesta adhesió, aquesta missió, representarà doncs, un gran impuls per continuar treballant per la transició ecològica a la ciutat i per aconseguir aquesta neutralitat climàtica doncs, comportant doncs, aquests múltiples beneficis que per la ciutat doncs, en termes de reducció de contaminació atmosfèrica, acústica, estalvi energètic, entre altres, sí, com ja sabeu. Per tant, doncs, en aquest punt doncs, portem a aprovació aquesta actualització. Per un costat, l'actualització i reformulació de la missió de transició ecològica proposada en el marc estratègic 2030, que seria
doncs, el fer de Viladecans una ciutat climàticament neutra a l'any 2030 i, per un altre costat, doncs, el presentar-nos davant la Comissió Europea doncs, en aquesta expressió d'interès per ser una ciutat i adherir-nos a la missió de ser una de les ciutats climàticament neutres a l'any 2030. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Calle. Tinc demanades paraules per la senyora Lligadas, la senyora Martínez, el senyor Martínez i la senyora Encarna García. Per tant, en primer lloc, la senyora Lligadas. Endavant. Bona tarda a tothom. En primer lloc, evidentment, dir que per descomptat que estem a favor de la neutralitat climàtica, estem a favor de tots aquests objectius, els compartim. Són molt ambiciosos perquè, clar, també hem de tenir en compte que a Catalunya crec que ara mateix només generem un 9% d'energia renovable i, per tant, ja és ambiciós considerar que el 2030 podem aspirar al 50%, doncs aspirar a la neutralitat al 2030 doncs és, bueno, és bastant, bastant més que ambiciós. Evidentment, com deia, estem molt a favor d'aquests objectius, els compartim, però ens veiem obligats a abstenir-nos. Ens abstenim en aquest punt en coherència al que ja vam fer quan vostès van presentar els projectes d'Agenda 2030 i Agenda Urbana, perquè considerem que no és coherent allò que prediquen amb allò que després fan. Per tant, tant de bo ens equivoquem, tant de bo aconsegueixin i aconseguim aquest objectiu a Viladecans, però creiem que el que fan és sumar-se a tots aquests projectes europeus per tenir una operació de maquillatge, deixi-m'ho dir així, per tal de després poder seguir fent créixer insosteniblement la ciutat, acumulant i densificant la nostra ciutat i incrementant la pressió que hi ha en el nostre municipi. Per tant, no creiem que sigui coherent allò que diuen i allò aquells projectes als quals s'assumen amb allò que després fan amb el seu model de ciutat. És per això que, en coherència amb tot això i en coherència el que vam fer amb l'aprovació inicial d'aquests documents, ens abstindrem. Moltes gràcies, senyora Lligada. Senyora Martínez. Gràcies, senyor alcalde, i buenas tardes a todos. Como los hemos expresado en reiteradas ocasiones, desde Ciudadanos Viladecans estamos comprometidos con el medio ambiente y con todas aquellas acciones que ayuden a luchar contra el cambio climático. Y muestra de ello es nuestra participación en la Mesa de la Emergencia Climática. Desde nuestro grupo creemos que la adhesión y selección de nuestra ciudad a la misión sobre ciudades climáticamente neutras e inteligentes realizada por la Comisión Europea comportará numerosos beneficios para nuestra ciudad, traduciéndose en una mejora en la calidad de vida de nuestros ciudadanos. Y tal vez el querer ser una de las primeras 100 ciudades climáticamente neutras en el 2030 les ayude también a replantearse que ciertos proyectos que se quieren realizar en Viladecans son incompatibles con el modelo de ciudad sostenible que queremos ser. Por lo expuesto, nuestro voto será a favor. Gracias. Muchas gracias, señora Martínez. Señor Martínez. Sí, muchas gracias. Bueno, como ya hemos manifestado en otras ocasiones, estamos a favor de cualquier acción encaminada a reforzar o poner en marcha políticas que favorezcan la protección del medio ambiente, la reducción de la contaminación en todas sus formas y la pacificación de las ciudades. En definitiva, ciudades sostenibles y eficientes desde los puntos de vista medioambiental, social y cultural. Votaremos a favor porque para Viladecans sería de vital importancia ser una de las 100 ciudades seleccionadas para este llamamiento de manifestación de interés de la Comisión Europea, ya que además de tener que preparar e implementar un contrato de ciudad climático que cumpla con los objetivos para 2030, este deberá ser co-creado con las partes interesadas locales y la ciudadanía, lo que debería abrir, sí o sí, procesos y espacios amplios de participación, entendiendo, en su sentido más amplio, que la contaminación atmosférica y los ruidos, minimizar la congestión vehicular, reducir las facturas de la luz y que ésta se produzca y distribuya de una forma más ética y sostenible, y conseguir estilos de vida más saludables para Viladecans, porque el beneficio para nuestra ciudad y sus habitantes contribuirá al todo del conjunto global. Por otra parte, también supondrá para Viladecans el acceso a convocatorias de financiación que ayuden a conseguir estos objetivos, que de no pertenecer no se podría acceder. Dicho esto, nos gustaría también saber de qué forma se conseguirán los objetivos que nos hemos marcado en el documento del Marc Estratègic de Ciutat en Viladecans 2030, que establecía la reducción de las emisiones de efecto invernadero en tres plazos, 2030, 2035 y 2050, para pasar a ser una ciudad climáticamente neutra en el 2030.
Por otro lado, queremos reiterarnos en la petición que hicimos en el pasado pleno de noviembre en relación al punto sobre la adhesión al Pacto Nacional para la Movilidad Segura y Sostenible y para la cual hubo un compromiso plenario por parte del Teniente de Alcalde para presentarnos una memoria de la ejecución del PMU de Viladecans, ya que este PMU, al igual que todos los pactos locales y nacionales, plantean objetivos y calendarios relativos a la lucha contra el cambio climático y las ODS, que más allá del ejercicio de transparencia necesario en este tema y en estos compromisos que nos involucran a todos, podamos tener una perspectiva del cumplimiento de todos los proyectos políticos recogidos en estos documentos. Muchas gracias. Muchas gracias, señor Martínez. Señora García. Sí, gracias. Des del nostre grup a municipal hem treballat perquè la ciutat de Viladecans avanci cap a la sostenibilitat ambiental, social i econòmica des de l'aprovació de l'Agenda 21 fa gairebé 25 anys. Des d'aleshores ha plogut molt i des del ple municipal hem aprovat diversos compromisos i plans que posen de manifest al llarg de tot aquest temps que som una ciutat compromesa amb el medi ambient i amb els reptes que la Comissió Europea estableixen com a línies estratègiques de treball en l'àmbit ambiental. Per aquest motiu, el 2008 vam posar en la primera línia d'actuació la conservació de la biodiversitat i la lluita contra el canvi climàtic, amb accions i compromisos de reducció d'emissions acompanyats de mesures i accions de mitigació i adaptació al canvi climàtic, que van culminar amb l'aprovació el 2018 del Pla Estratègic d'Energia Sostenible i el Clima, anomenat PAESC. La declaració d'emergència climàtica, com bé ha dit el company el Richard Calle, aprovada per tots els grups del ple el 2019, va ser clau i ens ha portat a elaborar, juntament amb la ciutadania i els agents socials i econòmics, el Pacte pel Clima, un document de compromís compartit que dona a proposta del ple i un cop aprovat posarà i traslladarà a la ciutadania tots els objectius per arrencar els compromisos concrets i reduir la nostra petjada ecològica i, en concret, les emissions de gasos d'efecte hivernacle. Al llarg d'aquest temps, per donar compliment a la màxima ecologista de pensar globalment i actuar localment, ens hem dotat d'instruments potents com el projecte Vilabat, que és el nostre motor de transició amb l'energia a la ciutat, i una peça clau per aconseguir l'objectiu de donar compromís a el que adoptem avui, que és ser una ciutat climàticament neutra. Amb l'aprovació d'aquesta expressió d'interès, el que fem és traslladar a la Comissió Europea aquest compromís i manifestem que volem formar part de les 100 primeres ciutats climàticament neutres. I això vol dir eliminar l'impacte de les nostres emissions de gasos sobre el clima, combinant la compatibilitat de la petjada de carboni amb la reducció d'emissions i la compensació i les compensacions de les que no poden ser evitades. Això també vol dir que per aconseguir-ho ens haurem d'esforçar més. Primer, hem de reformular els objectius de reducció i, sense treva, hem d'impulsar de manera decidida tots aquells elements estratègics que Europa vincula clarament amb la neutralitat climàtica, com ara l'eficiència energètica, la producció d'energia renovable, l'economia circular, l'ecobioeconomia, la mobilitat neta i segura, connectada juntament amb unes infraestructures intel·ligents que facilitin la interconnexió i la cooperació en tota Europa. Tenim un repte ambiental que cada dia és més urgent. És important adoptar compromisos que marquin aquest camí i, sobretot, és imprescindible actuar amb contundència, perquè a ningú se li escapa que l'emergència climàtica és una carrera que fins avui estem perdent. Des de Viladecans en Comú estem treballant en aquesta direcció i volem posar tots els mecanismes, també el de ser de les primeres 100 ciutats neutres amb gasos d'efecte hivernacle, com no pot ser d'una altra manera. Creiem que la voluntat política es demostra arriesgant i apostant per aquestes qüestions. I després, sobretot, hem de forçar perquè això sigui possible. Gràcies. Moltes gràcies, senyora García. Senyor Calle, vol dir alguna cosa?
Sí, bé, simplement doncs, agrair als grups el vot favorable i bueno, simplement doncs, malauradament doncs, m'agradaria doncs, comentar el tema de la senyora Lligades, no? Que com van fer doncs, en l'aprovació de l'estratègia 2030 doncs, hi ha una abstenció. Nosaltres, bàsicament, aquí el que hi ha una crida de la Comissió Europea i el que estem fent és presentar-nos perquè som ambiciosos. Evidentment, som ambiciosos i volem aconseguir aquest objectiu. O sigui, no és cap operació de maquillatge, sinó simplement estem mostrant les nostres cartes i estem dient aquí està Viladecans i volem aconseguir aquest objectiu. El temps, lògicament, ens donarà o no la raó, però hem de començar a treballar. I ho hem de fer tots plegats, perquè ja ho ha comentat el senyor Martínez, i s'ha de fer conjuntament amb tota la implicació de la societat, i doncs, malauradament vosaltres doncs, no us heu sumat en aquest compromís. És molt ambiciós i creiem que és un gran pas endavant que hem de donar i que manifesta doncs, aquesta valentia d'intentar ser doncs, d'aquestes 100 primeres ciutats europees que treballin i que continuïn treballant per aquesta neutralitat climàtica que volem aconseguir en el 2030. Gràcies. Molt bé. Més paraules, senyora Lligada? Sí, endavant, senyora Lligades. No, només uns matisos. En primer lloc, no és que no ens sumem a l'objectiu, als objectius ens hi sumem. Fa molt de temps que defensem la bandera verda des d'Esquerra Republicana, som coherents amb ella i quan governem doncs, actuem en conseqüència i només cal veure les mesures que s'estan implementant pel que fa a tot el tema del decret de les energies renovables. Per tant, creiem i estem compromesos amb aquests objectius, però considerem que vostès no actuen en coherència. A més, aquest punt no només és sumar-nos a la crida de la Comissió Europea, sinó a més han de modifiquen aquells documents que es van aprovar al setembre. Per tant, en coherència, que nosaltres inicialment ja no vam aprovar aquells documents, no podem donar un vot favorable actualment. Tant de bo surti, tant de bo Viladecans surti escollida i tant de bo Viladecans el 2030 sigui energèticament neutra. Permetin-nos que dubtem al respecte tenint en compte el model de ciutat que vostès estan implementant i empenyent. Res més. Gràcies. Moltes gràcies. No tinc més paraules. Per tant, el sentit de la votació, si no he entès malament, era favorable de tots els grups, llevat d'Esquerra, que s'abstindria, no? Sí, correcte. Doncs queda aprovat aquest punt i passaríem al punt següent, que és la selecció de la jutgessa de pau titular de Viladecans. Té la paraula la senyora Sánchez. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bona tarda a tothom. En data 21 del 7 del 2021, la Secretaria de Govern, en substitució del Tribunal Superior de Justícia, es va comunicar a l'Ajuntament de Viladecans el requeriment per iniciar els tràmits corresponents per formular una proposta de nomenament del titular del jutjat de pau de Viladecans. Atès que pròximament finalitzarà el termini de 4 anys per al que s'havia fet l'anomenament del titular. En aquest sentit, per decret d'alcaldia de data 31 de l'11 del 2021, es va convocar públicament la presentació de sol·licituds per exercir el càrrec de jutge o jutgessa. L'única candidatura que s'ha presentat ha estat la de la senyora Santos Godino Villar. La senyora Godino Villar ha desenvolupat les funcions de jutgessa de pau substituta durant el període de 13 anys i com a titular els últims 8 anys exercint de forma efectiva la tasca de jutgessa de pau durant aquest temps. Ha celebrat casaments, judici de faltes, actes de conciliació, signatura de llibre de família i diligències a sort i que ha estat present amb els processos electorals durant aquest període. Per tant, aporta coneixement i experiència amb el càrrec i funcionament de la institució i que la seva dedicació, integració i coneixement amb el jutjat la fan una candidata coneixedora i mereixedora del seu nomenament. Per aquest motiu, es proposa el nomenament de la senyora Santos Godino Villar com a jutgessa de pau titular de Viladecans, Partit Judicial de Gavà, i per tant demanem la seva aprovació. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Tenen la paraula la senyora Lligadas, el senyor de la Rosa, el senyor Martínez i la senyora García també? No.
Vale, perfecte. La senyora Lligades? Senzillament per indicar el nostre sentit de vot, com acostumem a fer amb aquestes qüestions, que no té res a veure amb la persona concreta, ens abstindrem. Moltes gràcies, senyor de la Rosa. Sí, gràcies, senyor alcalde. Buenas tardes. Bueno, simplemente tomamos la palabra igualmente para indicar el sentido de voto de nuestro grupo, que en este caso será abstención. Gracias. Moltes gràcies, senyor Martínez. Sí, moltes gràcies. Nosaltres també en aquest punt tindrem abstenció. Molt bé, moltes gràcies. Doncs llavors, pel sentit de vot, entenc que s'aprova el punt amb l'abstenció dels grups d'Esquerra, Ciutadans i Podem. Molt bé, passem al següent punt, que és aprovar la taula retributiva de l'Ajuntament de Viladecans per l'any 22. Té la paraula la senyora Sánchez. Molt bé, moltes gràcies, senyor alcalde. Doncs sí, portem a l'aprovació del ple municipal l'actualització de les taules retributives del personal al servei de l'Ajuntament i de les retribucions dels càrrecs polítics d'acord amb el que estableix la Llei General de Pressupostos per al 2022 i l'acord de ple municipal que es va amb data del 4 de juliol del 2019. La Llei General de Pressupostos pel 2022 preveu un increment del 2% en les retribucions del personal al servei del sector públic, aquest increment que ja es va preveure a l'aprovació del pressupost del 2022. Això també és important tenir-ho en compte. Aquesta proposta, pel que fa al personal al servei de l'Ajuntament, es va acordar amb els representants sindicals, com vostès saben, presents a la Mesa General de Negociació de Condicions Comuns del Personal al Servei de l'Ajuntament de Viladecans, en sessió de data del 14 de gener del 2022, donat que és una matèria objecte de negociació. D'acord amb aquestes previsions, es porta a l'aprovació l'actualització de la taula aprovada en Mesa General de Negociació, que aplica l'increment retributiu del 2% a la totalitat dels conceptes retributius respecte als vigents al 31 de desembre del 2021. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Tenen demanada paraula la senyora Lligades, la senyora Iris i el senyor Martínez. Doncs, senyora Lligades. Res, senzillament per dir que donarem suport atesa la unanimitat del suport de tots els sindicats. Gràcies. Moltes gràcies, senyora Iris. Gràcies, senyor alcalde. Bé, com ja els he manifestat en d'altres ocasions i només per aclarir la nostra abstenció en aquest punt, volem manifestar un cop més que pel que fa a la taula retributiva del personal referent al 2022, estem d'acord amb l'increment retributiu. De fet, no és un aspecte del qual podem debatre en aquest ple, ja que aquest increment ve donat per l'establert per la Llei de Pressupostos General de l'Estat. El que sí que comentarem és una petita reflexió i és que l'increment retributiu és del 2% i bé, si fem l'anàlisi ràpid i ho comparem amb la pujada de l'IPC al 6%, ens adonarem que hi ha una clara pèrdua del poder adquisitiu dels treballadors. És per aquest motiu i també perquè, com ja hem manifestat en diverses ocasions, tampoc estem d'acord en la necessitat de tenir tants tinents d'alcalde i càrrecs de confiança. És per aquest motiu que no podem votar un altre posicionament que no sigui l'abstenció. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies, senyor Martínez. Sí, moltes gràcies, senyor alcalde. Mire, como ya sabemos todos, la tabla retributiva del funcionariado viene determinada por el Gobierno en los presupuestos generales del Estado. En estos se establece que el incremento global no puede superar el 2%. Por otro lado, el Gobierno municipal llegó al acuerdo con la Mesa General de Negociación del Personal al servicio del Ayuntamiento de Viladecans a aplicar un incremento salarial del 2% para este 2022. Votaremos a favor, porque estamos a favor de las mejoras salariales de todas las personas trabajadoras de este ayuntamiento. En este sentido, la administración pública debe ser ejemplo, pero sabiendo también que los puntos no se pueden votar de forma separada, queríamos manifestar que no estamos de acuerdo con que este incremento se aplique de igual forma a los cargos electos, con dedicación exclusiva o parcial, y al personal eventual, vamos, los cargos de confianza. Y con esto no queremos menospreciar la labor política, porque somos parte de estos los que formamos parte de este grupo municipal y somos plenamente conocedores de que el trabajo es intenso, sin horario y que requiere una gran dedicación si se quiere ejercer de la forma en la que nos exigimos nosotros mismos y la ciudadanía a la que representamos, nos hayan votado o no.
es necesario que tengamos acceso a una retribución que nos permita ejercer plenamente esta responsabilidad pública. Pero el establecer estas retribuciones son competencia del alcalde, no derivan de una negociación colectiva y ya las votamos cuando constituimos este pleno al inicio de la legislatura. Y entendemos que este es el acuerdo al que llegamos y que asumimos en esta propia legislatura. Muchas gracias. Bueno, muchas gracias. I passaríem, no sé si la senyora Sánchez vol dir alguna cosa. Sí, només remarcar el que, bueno, donar les gràcies, perquè sí que és veritat que quan es fa una negociació, doncs està bé que es pugui respectar. I, efectivament, recordar al senyor Martínez que aquestes retribucions dels càrrecs polítics amb dedicació total o parcial ve contemplada ja en l'acord número 15 adoptat pel ple municipal en sessió extraordinària realitzada el dia 4 de juliol del 2019, en què es fixen les seves retribucions. Moltíssimes gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Entenc que la posició de vot de Podem és abstenció, no? No, a favor. A favor, val, perdó. Molt bé, doncs llavors amb l'abstenció de Ciutadans i a favor de la resta dels grups quedaria aprovat aquest punt. Passaríem ja als punts de control i fiscalització primària i en primer lloc tenim una moció d'Esquerra. Molt bé, bueno, doncs tinc el micro. En primer lloc, voldria agrair Podem el seu suport i, bueno, i per què no, doncs també el PSC pel seu intent de transacció, que des del nostre punt de vista doncs, ha estat una proposta una mica decebedora per la seva suavitat. Hem volgut presentar aquesta moció per traslladar als usuaris de bus de Viladecans doncs, el suport del nostre grup i de tots aquells grups doncs, que li donguin suport a la moció. Perquè portem un munt de mesos patint un servei deficient. Per no remuntar-nos molt enrere, el juny del 2021 ja van començar les queixes perquè hi havia problemes doncs, amb la freqüència de pas dels autobusos. N'hi havia molts despatllats i, per tant, hi havia franges horàries doncs, que no es cobrien. Aquests problemes s'han anat arrossegant. A més, l'empresa que gestionava el servei va perdre el concurs. Per tant, tot feia preveure que aquestes deficiències o aquests problemes doncs, anirien a pitjor. I, efectivament, amb el canvi d'empresa el 26 de desembre, doncs, tot ha empitjorat, perquè la nova empresa s'ha trobat d'acord amb uns vehicles que potser no eren operatius i ha hagut de reaccionar. I al nostre entendre, doncs, potser també l'empresa no es va preparar o dimensionar adequadament. Per tant, la mala qualitat del servei de bus i les queixes dels usuaris només han fet que créixer aquest primer mes de contracte. Hem d'afegir els problemes laborals que tenen els treballadors subrogats i que estan reclamant a l'empresa. A l'inici del contracte es canvia la ubicació de la seu al carrer Llobatona, un espai que està en obres, sense lavabo, que posteriorment ja li van posar, que encara ara no té aigua potable. No els hi van subministrar els uniformes que tocaven, els uniformes de treball que tocaven. El kit de neteja quan hi ha canvi de conductor tampoc se'ls hi va subministrar. Tot un seguit de deficiències que des del nostre grup també creiem que és molt important que les reclamem. Sabem que no és fàcil fer un canvi de concessió sense interrompre un servei, perquè així també ens ho va traslladar la MB l'altre dia en una reunió, no? Que és un concurs, a més un concurs molt gran, de 200 vehicles i de 500 treballadors, però aquests números ja es sabien. Quan es va fer el plec d'especificacions ja se sabien les dimensions d'aquest concurs. Ja s'haurien d'haver previst doncs, els problemes que es podrien trobar. S'hauria d'haver previst i creiem que s'hauria d'haver fet un seguiment tant del concurs que es tancava com del nou concurs. I aquí creiem que la MB ha fallat. I també creiem que el nostre Ajuntament doncs, potser no ha estat prou contundent.
I per tot això demanem traslladar el suport de l'Ajuntament de Viladecans tant als usuaris afectats per les incidències com als treballadors subrogats per la nova concessionària del Servei Públic de Transport Col·lectiu Urbà de Viatgers entre els municipis de Castelldefels, Gavà, Viladecans i altres municipis, la creació d'una comissió de seguiment una setmana després de l'aprovació d'aquest text amb membres de l'AMB, de l'equip de govern i de l'oposició d'aquest Ajuntament, de l'empresa i els treballadors d'Avanza per fer un seguiment exhaustiu i transparent de les deficiències laborals dels empleats i per calendaritzar solucions. I en quant als usuaris, que aquesta comissió doncs, també faci el seguiment de les mancances de la flota i dels terminis de restauració de les línies suspeses, que ja sabem que serà en breu, i de les freqüències reduïdes fins a la normalització del servei, i que es supervisi la qualitat del servei que es presta als usuaris, perquè s'ha de veure el servei en sentit ampli, tant el servei als usuaris com dels treballadors. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora Moixet. Han demanat la paraula el senyor de la Rosa, el senyor Martínez, la senyora García i el senyor Mazón. Senyor de la Rosa. Perdón. Gràcies, senyor alcalde. Bueno, és una realitat que ja des de la puesta en marxa del nou servicio de autobuses algo no funciona. Y desde nuestro grupo de Ciutadans también podemos corroborar la existencia de numerosas quejas llegadas desde la ciudadanía de Viladecans y también desde los propios trabajadores. A priori no tenemos elementos para determinar el origen de este mal funcionamiento del servicio y qué parte puede ser responsable de la nueva empresa, qué parte de la empresa anterior o del propio área metropolitana de Barcelona quien adjudica el servicio. Lo que sí tenemos claro es que lo primero que habría que hacer es exigir al área metropolitana de Barcelona un informe sobre las incidencias que se están generando y su valoración al respecto, además de cómo piensa solucionarlo o exigir que se solucione. Debiera haber sido el AMB el responsable de exigir, incluso antes de inicio de las operaciones, que la transición en el servicio se hubiera hecho sin inconvenientes para los usuarios. Pero visto, como casi siempre, la previsión no ha existido y vuelven a pagar los mismos de siempre, los usuarios y los trabajadores. Evidentemente, y como no puede ser de otra manera, todo el apoyo de nuestro grupo de Ciutadans en el Ayuntamiento de Viladecans a los usuarios y los trabajadores. Y respecto a la creación de la comisión que proponen, insistimos que lo primero que habría que hacer era exigir un informe detallado a la AMB. Y de la misma manera que exija esta a la empresa soluciones y tiempo estimado de normalización del servicio. Entendemos que la comisión que proponen tendría más sentido si además incluyese pues, otros municipios afectados y fuera impulsada de forma conjunta. No obstante, este grupo municipal estará donde podamos aportar a favor de los trabajadores y los usuarios y de crearse este o cualquier otro foro, nosotros estaremos ahí para trabajar. Gracias. Senyor Martínez, perdó. Sí, moltes gràcies. Bueno, bona tarda. En esta moción habría también que hablar de MON, ya que muchas de estas deficiencias son heredadas o provocadas por este traspaso, ¿no? Dicho esto y habiendo podido hablar con representantes de los trabajadores, estamos de acuerdo en lo que se manifiesta en la moción. Creemos que no es posible que no se hayan estado aplicando los términos de frecuencia y servicio, que no se haya estado prestando el servicio de transporte como marcan los pliegos de condiciones, que con la antigua empresa MON ya eran deficientes. Por tanto, es un problema que se viene arrastrando desde hace tiempo. Esta situación ya se ha denunciado repetidamente, tanto por parte de usuarios como de los trabajadores. No podemos consentir que se haya permitido el envejecimiento de la flota hasta tal punto que queden obsoletos estos autobuses y que, además de esto, el concurso para la adquisición por parte de la AMB esté paralizada con el perjuicio que esto supone a la ciudadanía y a los trabajadores. Hay que darle salida a este concurso, pues cuanto más tarde, más tardan en llegar estos vehículos. Por otra parte, está lo relativo a los trabajadores, a sus derechos y protección de su salud y seguridad. Como ya saben, este tremendo desastre genera enfado y nerviosismo en las personas usuarias del transporte público. Y este estado de ánimo lo vuelcan en los conductores, que han sufrido ataques que han sido denunciados, lo que está provocando bajas por ansiedad en el personal.
sin hablar de las grandes deficiencias que presenta el taller de mantenimiento que está en la antigua nave de Comanche, que es tercermundista. Todo esto que acabo de decir es grave en términos de derechos laborales y de servicio público, pero también lo es en términos medioambientales y de salud pública. No podemos decir, por un lado, que estamos seriamente comprometidos con la lucha contra el cambio climático y comprometernos a cumplir ciertos objetivos apuntándonos a todos los pactos y planes del mundo y creando los propios a nivel municipal, y por otro dejar que circulen por nuestra ciudad vehículos obsoletos que no cumplen con la normativa vigente y empujando a la ciudadanía al uso del vehículo privado, cuando decimos que el transporte público debe ser la primera opción y que tenemos la obligación de reducir las emisiones de CO2. Por otro lado, tampoco podemos olvidar el objetivo número 8 de las ODS, que en esos objetivos representados en un PIN, que no es otro que el que habla de promover el crecimiento económico sostenido, inclusivo y sostenible, el empleo pleno y productivo y el trabajo decente para todas las personas. Ante esta situación, no podemos decir que eso es un problema de traspasos entre empresas o que la licitación es de la AMB y, por tanto, su competencia. Entendemos que nuestra función como representantes públicos de Viladecans es defender los intereses y derechos de nuestros vecinos y vecinas y de las personas que aquí trabajan desde nuestras propias competencias o presionando a las instituciones supramunicipales para que estos se vean protegidos. Sabemos que la AMB ha dado una fecha para reactivar los servicios, pero el hecho es que estas cosas suceden y cuando suceden, las pelotas saltan de tejado en tejado. Seguro que usted, señor alcalde, algo puede hacer para dar una solución definitiva a esta problemática, que no es nueva y que no se soluciona con la mejora de los vehículos. Habrá que mejorar también las infraestructuras de que donde trabajan las personas y también habrá que mejorar la calidad del transporte en Viladecans. Es miembro del Consejo Metropolitano, máximo órgano del gobierno del AMB y alcalde de Viladecans. Su compañero Antonio Balmón es vicepresidente ejecutivo de la AMB y su otro compañero, Antonio Poveda, es el vicepresidente de Movilidad, Transporte y Sostenibilidad. En todos vosotros ha delegado la presidencia de la AMB estas competencias y estos servicios. Por tanto, nosotros daremos soporte a esta moción. Muchas gracias. Bien, muchas gracias, señora García. Sí, que estaves connectada. Des del grup de Viladecans en Comú compartim plenament amb els treballadors i amb vostès, i em refereixo amb els senyors d'Esquerra Republicana, les senyores majoritàries que presenten la moció, compartim la preocupació i la necessitat de millorar de manera urgent el servei de bus interurbà per tal d'oferir un transport públic de qualitat i amb garanties de compliment d'horaris, de seguretat, de comoditat i adaptat a totes les persones. Com vostès diuen, el servei és una concessió promoguda per l'AMB i és qui té la competència directa i l'obligació de vetllar perquè es doni compliment a les condicions del servei establerta en els plecs que corresponen. I, per tant, hem de fer el compliment i, si cal sancionar, és qui té la facultat de sancionar. Per això, des del nostre grup polític, valorem la necessitat i la importància de fer una acció directa i contundent sol·licitant a l'àrea metropolitana que faci les gestions corresponents per revertir amb celeritat aquesta situació que ens afecta tan negativament. Ens consta que des de Mobilitat i des de l'alcaldia de Viladecans i del nostre mateix grup estem actuant en aquesta direcció i traslladant totes les preocupacions i queixes i incidències a l'AMB. Per aquest motiu pensem que no és el moment de crear taules de debat o comissions, sinó de pressionar a l'àrea metropolitana perquè introdueixi els canvis que requereix el servei i que els usuaris necessiten. Per altra banda, crec que Esquerra Republicana forma part del govern de l'AMB. Per tant, insto a tots els grups que facin aquesta pressió que estem dient, que des de Viladecans en Comú i des del grup del PSC en consta que estem exercint, perquè cada grup traslladi aquesta petició i aquest problema urgent i la necessitat d'actuació, perquè qui té la facultat i l'obligació d'actuar ho faci. En resum, la situació del servei del bus requereix, al nostre entendre, actuar i exigir més que debatre i opinar. Per tant, heu vist que compartim la diagnosi, però el que no compartim són les solucions que vostès proposen. Per això votarem no a aquesta moció. Moltes gràcies, senyor Mazón.
Sí, bona tarda, moltes gràcies. En primer lloc, com ja s'ha comentat, doncs lamentem les incidències que hi ha hagut en el servei de bus i com no pot ser d'acabar d'altra manera, ens solidaritzem també amb els usuaris i els treballadors que han patit aquestes anomalies temporals a aquest inici de la nova contracta. Tots sabem, els que som usuaris de transport públic, tots sabem la indignació i la molèstia que és esperar un bus o un tren i que no passi o que arribi en retard. I per tant, som plenament conscients i coneixedors d'aquesta mala experiència i, per tant, ho lamentem. Això per començar. Però com ja havíem comentat quan transaccionava la moció, creiem que aquesta moció no és necessària, tal com està plantejada, i l'alternativa que posàvem doncs, no ha sigut possible d'acordar. Per què creiem que no és necessària? En primer lloc, perquè des del primer moment nosaltres hem estat en contacte. Ja a l'octubre vam iniciar reunions amb l'AMB per veure com es faria aquest traspàs i des del primer moment, el 27 de desembre, i sobretot al començament de gener vam estar en contacte de forma sistemàtica i regular cada setmana i cada tres dies amb l'AMB per supervisar com anava la incidència que havia hagut en la freqüència d'alguns busos. En segon lloc, no creiem que sigui necessària perquè l'AMB ja va crear un pla de contingència de seguida, degut a aquestes reunions sistemàtiques que anàvem fent i exigint que es complís la freqüència i els serveis de busos ordinaris. I, per tant, fruit d'aquella pressió, es va crear un pla de contingència per part de l'AMB que va comportar, efectivament, una reducció temporal de la freqüència, però que s'ha anat redreçant al llarg del temps de manera que avui dia pràcticament està el servei restablert. I, sobretot, un compromís que el dia 1 de febrer, per part d'Avanza, per part de la nova companyia, que el dia 1 de febrer tots els serveis estaran en operatius. Per tant, no hi haurà cap anomalia. Tercer lloc, perquè aquest 2022 vindran totes les millores al servei que tots desitgem i que tots volem. Concretament, hi haurà 136 vehicles nous de trinca per estrenar aquest 2022. Un 33 vehicles d'aquests 136 seran 100% elèctrics i la resta seran híbrids. Amb un increment de freqüència que passaran, en molts casos, de 20 minuts a 15 minuts, i la creació de línies noves, com és la línia Express 98, que anirà a Viladecans directament a Maria Cristina. I, per tant, és una demanda molt, molt feta, perquè els autobusos de la 97, quan passen per Viladecans, ja passen plens. Aquest dimarts ja s'ha restablert la E97 i el dimarts vinent, la setmana que ve, es restabliran tota la resta de línies, amb el compromís que així de l'empresa, que així ho ha manifestat. Per tant, quedarà tot el servei restablert. Per tant, pensem que una moció per forçar a restablir els serveis, doncs no és del tot innecessària en aquest moment. Però haguéssim acceptat de poder fer aquesta moció si ens centràvem simplement incidint en el servei de la millora, de serveis de la millora de serveis. En quart lloc, perquè la moció, que era el punt més que en discrepem més, perquè els treballadors de la companyia o els treballadors subrogats saben perfectament, com han fet sempre, han fet tota la vida, que quan hi ha algun conflicte laboral o tenen alguna demanda que no és satisfeta per l'empresa, han vingut a parlar amb l'Ajuntament de Viladecans. A hora d'avui no tenim constància d'això. I, per tant, per nosaltres, com a Ajuntament, no tenim cap queixa. Sí que tenim laboral. Sí que tenim constància de demandes laborals per part dels treballadors de l'empresa que han fet a la companyia i que la companyia i també nosaltres, a través de l'AMB, hem anat pressionant, s'han anat satisfent. De forma que ara totes les demandes, o la gran part de les demandes laborals, s'han anat satisfent i s'han anat satisfent i s'han anat complint i s'han anat arreglant aquells possibles demandes o anomalies que podia haver en la relació laboral entre els treballadors i l'empresa. Per tant, en tot això, en tot aquest escenari i tota aquesta explicació, nosaltres no veiem necessària aquesta moció, no la veiem tal com vostès el grup d'Esquerra Republicana la planteja i, per tant, creiem que és del tot innecessària. Insistim que el servei el dia 1 de febrer estarà 100% restablert, funcionarà com abans de la freqüències, abans de la que és la crisi que ha hagut amb el canvi de contracte i esperem que abans possible, al llarg d'aquest 22, tots els nous vehicles aniran a poc a poc implantant-se en totes les línies que ens afecten a Viladecans. Per aquest motiu votarem en contra aquesta moció. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies, senyor Mazón. Senyora Moixet, vol parlar? Sí, gràcies, senyor alcalde. Bé, aniré per parts. El senyor de la Rosa li volia comentar, doncs, potser si haguéssim parlat durant aquests
durant aquests, no, des de la Junta de Portaveus fins ara, doncs potser es podia haver assabentat de tota la feina que hem fet fins ara, que vostè doncs ha reclamat, no, com si això comencés ara. I la veritat és que no, vam presentar una instància a l'Ajuntament de Viladecans el 5 de gener, ja reclamant que es posessin les piles i reclamessin a l'AMB i Avanza, doncs tot. De fet, aquella instància s'ha mig transformat en aquesta moció. Aquesta setmana ens hem reunit Esquerra Gavà, Esquerra Castelldefels, que està a govern, i nosaltres amb l'AMB per reclamar doncs totes aquestes tots aquests problemes que estan havent-hi. Per tant, doncs sí que hem fet algo conjunt que vostè es queixava i bueno, i portem treballant aquest tema doncs des de fa uns dies, no? I per altra banda, no m'ha quedat clar quina era la seva intenció de vot, no sé si a favor o abstenció o en contra. M'ha semblat que no, però no sé si després m'ho pot aclarir. Gràcies. La senyora García, doncs, em fa... Vull dir, si a vostè no li agradaven els punts, els podia haver transaccionat, però de vostè no he rebut cap proposta, cap ni una. Esquerra Republicana, correcte, està al govern de l'AMB, però porta altres departaments, un d'ells el d'urbanisme, però no porta mobilitat. Li agrada el diagnosi, però no les solucions. Doncs bé, les solucions les podíem haver acordat amb una transacció. I això. I llavors, en el senyor Mazón, doncs li volia dir que, a veure, vostès d'entrada no han volgut entrar en els temes laborals. Vull dir, la proposta que ens van fer eren demanar, no, a l'AMB que millori, que s'arregli la freqüència, accelerar les millores, vull dir, molt suau, molt suau, molt suau. I realment a l'AMB hem de ser una mica més ferms amb l'AMB. Vull dir, el que hem de fer és aportar solucions. Aquest mes s'han incendiat 5 autobusos. He vist circular, personalment, un autobús sense intermitents. El conductor treia el braç per la finestra per indicar el gir. Avui, a les 9 del matí, s'ha muntat un caos en el carrer Marià San Juan Cuchí, no? El que porta, que a més que cada matí ja normalment aquest carrer va una mica ple, no? De tot el trànsit que porta cap a Torre Roja, cap a l'Institut de Torre Roja, cap al CAP, cap a les escoles. Doncs avui s'ha espatllat un autobús allà al mig. Vull dir, és que és constant, constant. WhatsApps de gent vària que et va dient: acabo de veure un autobús espatllat a la C31. Acabo de veure moltíssims, moltíssims. I en quant al tema laboral, doncs Avanza és una UT que dona un servei públic i per tant es paguen diners públics. Per això creiem que és de vital importància i no podem permetre que no es compleixin uns mínims de prevenció i salut. No estem dient un augment de sou, no estem parlant de... No, estem parlant de que no tenien lavabo, estem parlant de que no tenen aigua potable, estem parlant de que no tenen la cortina homologada per la protecció Covid dels treballadors. Estem parlant de que estan treballant mentre estan fent obres, que no tenen un espai on estem demanant uns mínims. És prevenció i salut, vull dir, no són un altre tipus de reivindicacions, no? Que en aquest sentit, doncs, bueno, potser podríem estar d'acord que haurien de portar un altre flux, no? Un altre camí. Crec que ens hi hem de posar i de quatre potes i de forma immediata a resoldre això. I creiem que s'han de donar solucions i que el nostre ajuntament ha de vetllar pels serveis de qualitat d'aquest ajuntament. Vull dir, no hi ha hagut comunicació als usuaris. L'AMB, el dia 10, que va ser el primer dia laborable després de les vacances
de Nadal, bueno, laborable, o que els nens ja tornaven a l'escola, va fer el comunicat dient que suprimia de forma provisional, no?, la línia de Castelldefels i que reduïa freqüències de... Ai, perdó, que m'ofego. Que hi reduïa freqüències de dos línies més. Bueno, però tots aquests dies, tots els dies de Nadal, no hi ha hagut informació. Hi ha hagut queixes i més queixes, però no informació. I, a més, Viladecans, paguem el mateix impost que tots els municipis del Baix Llobregat Sud en l'impost de transport. Som, en termes d'habitants, som més o menys igual que Castelldefels i que el Prat. I quins serveis públics tenim nosaltres en quant a transport? Tenim 4 trens a l'hora. Tenim un baixador, no tenim una parada de tren. Tenim un metro promès des de l'any, com ha dit la Bàrbara, 2001, i tenim un servei de bus que és deficient des del juny de l'any passat. O sigui, bueno, i perquè no vaig més enrere, però tot va començar el juny de l'any passat. Per tant, jo crec que ens hauríem de posar més seriosos amb l'AMB i amb la gestió, perquè bàsicament molts dels problemes que s'estan detectant ara i que tant hem d'apretar, són problemes que es podien haver previst. Que es podien haver previst. I moltes gràcies. Més paraules? Senyor de la Rosa, senyor Mazón. Senyor de la Rosa, senyora García i senyor Mazón. Adelante. Sí, gràcies, senyor alcalde. Bueno, para aclararle a la señora Moisés, que me pedía, me interpelaba directamente, en primer lugar, señora Moisés, se ha puesto la venda antes de la herida. Le digo, ahora me entenderá. Yo no he puesto en duda, ni mucho menos, el trabajo que ha hecho su grupo, ni el trabajo que haya hecho usted, ni muchísimo menos. La exigencia, quizá no me ha explicado bien, la exigencia iba dirigida, evidentemente, a los gobiernos municipales de los ayuntamientos afectados. El nuestro, por supuesto, Castelldefels, y que estos fueran los que exigieran, los responsables de exigir inicialmente o directamente al área metropolitana, ¿no? Y como he dicho antes, este grupo municipal estará donde podamos ayudar y de crearse, como he dicho antes, igualmente, de cualquier foro donde se pueda trabajar, ahí estaremos. Fíjense cómo es la cosa, que evidentemente vamos a apoyar la moción. Muchas gracias. Bueno, muchas gracias, señora García. Sí, la mateixa explicació que ha donat la senyora Moisset, reitero el que he dit abans. Compartim la diagnosi, però el que no comparteixo és la part en la que vostè considera que lo important per acabar amb tot això sigui muntar una taula ciutadana per parlar de què, per transmetre a nosaltres quin grau d'informació transmetem. El que ens diu qui? L'interlocutor directe aquí és, per la meva forma d'entendre, l'àrea metropolitana. I el que hem de fer tots els grups municipals, o el que hauríem de fer tots els grups municipals, és exercir aquesta pressió conjunta perquè facin el que han de fer. Vull dir, jo és que ho veig claríssim. I crec que si vostè s'ha reunit, jo m'he reunit, el PSC s'ha reunit i tothom s'ha reunit, doncs crec que han rebut els inputs i si hem d'anar tots junts, doncs anem tots junts. Però això, per mi, té un sentit. El que no té un sentit és dir que la solució a tot això ho arreglarem muntant una taula ciutadana per opinar. Vull dir, per opinar. Ho dic honestament, perquè la recollida de les incidències hi són. Les recollides de les queixes hi són. El que calen són les solucions i cal que el posi qui l'ha de posar, que és l'àrea metropolitana. Pel meu entendre, que em puc equivocar com tothom, però el meu entendre és així. Senyor Mazón. Sí, jo molt breu. Senyora Moisset, jo crec que vostè mira el fotograma i no mira la pel·lícula, amb una mica més de marge, perquè tot, absolutament tot, o sigui, dalt a la baix, tots els comentaris que vostè feia en la moció i els que també ara ha comentat, les demandes laborals dels treballadors cap a l'empresa, jo personalment els he anat preguntant a la direcció de l'AMB. L'últim update ha sigut aquest matí i tot, absolutament tot, està satisfet i està complert. Aquestes demandes s'han satisfet, totes, absolutament totes.
Això és li puc dir, perquè vostè diu no vetllem, nosaltres vetllem, hem preguntat, fem un seguiment, estem fent un seguiment, hem fet el seguiment. I li dic que tot el que vostè diu està ara mateix satisfet. I sortiran més demandes, segurament. I l'important és que aquestes demandes, la relació entre els treballadors i l'empresa flueixi i les demandes de l'empresa, perdó, dels treballadors, l'empresa els satisfagi, els escolti i els vagi posant en solució. I això s'està complint. Per tant, no hi ha cap conflicte laboral, almenys que ens arribi a nosaltres, i tot el que vostè diu ho hem preguntat i està satisfet i s'ha anat complint amb el pas dels dies. Per tant, això no podem entrar per aquí. Per això, en aquesta moció, jo li vaig dir que estàvem d'acord en que podíem fer una moció, si vostè volia, demanant a l'AMB que acceleri la implantació dels nous busos i que aquests 22, aquests 136 autobusos, al màxim, abans possible, s'actualitzin, però no podem entrar en un conflicte o en una situació laboral en la qual nosaltres no ens ha arribat cap, no ens ha arribat res. I quan preguntem al gestor, que és l'AMB, ens comunica, doncs això que li estic dient, doncs que hi ha unes demandes laborals que s'estan satisfent amb el temps que es va establir la nova contracta. Per tant, sí que ballem del servei d'abusos, i tant que ballem. Ja ens he explicat des de l'octubre que ens estem reunint i quan hi ha hagut aquesta crisi ens hem reunit sistemàticament cada dos o tres dies amb trucades amb l'AMB. La setmana passada, a finals de la setmana passada i començament d'aquesta, el 80% de les queixes a l'AMB han baixat. O sigui, s'han reduït un 80%. I aquest matí, també en dades d'aquest matí, les queixes del servei d'abusos metropolitans d'aquesta part de la metropolitana estan ja en un nivell ordinari abans de la incidència. Per tant, tot el pla de contingència i la restauració dels serveis ja està en un nivell més o menys normal. I ara s'haurà d'acabar de millorar al llarg d'aquesta setmana i la que ve abans del dia 1. Tinguem una mica de paciència, la contracta acaba de començar. Els autobusos, sí que hi ha 41 autobusos que no són nous, que tenen ja un cert, tampoc són vells, però estan totalment aptes, han passat totes les inspeccions i, per tant, estan funcionant. A poc aniran a incorporar-se la resta de vehicles nous. Tinguem una mica de paciència perquè això a poc anirà canviant. I jo només dir-li això, doncs que no mirem el fotograma i siguem una mica més d'ampli de mires i en menys d'un mes, tota aquesta, en menys d'un poques setmanes, aquesta incidència s'ha solucionat i ja dic, el dia 1 de febrer és el dia que la companyia ha certificat i ha garantit que tot estarà restablert com estava abans d'aquesta petita crisi. Per tant, nosaltres no podem aprovar o donar suport a una moció en la qual diu unes coses que nosaltres, el que certifiquem via AMB, no és com vostè diu, i a nivell d'allà no hem rebut cap qüestió vinculada amb una crisi laboral. Moltes gràcies, senyor Mazón. Senyora Moixet, vol acabar de dir alguna cosa? Sí, sisplau, senyor alcalde. Jo, senyor Mazón, puc mirar el fotograma, la pel·lícula, em puc llegir els crèdits, el que vostè vulgui, de veritat. Però això que li he dit la MEB, que aquest llistat d'eficiències que han reclamat els treballadors, que ahir mateix els tres comitès enviaven una circular a l'empresa, això no està resolt. L'aigua potable, no hi ha aigua potable encara. Vull dir, si vol, després o demà fem un checking del llistat que hem posat, i que hem posat unes quantes, en faltaven més. Sí que és veritat que a la instància del dia 5 vam demanar que no hi havia lavabo, i entre el 5 i ara la moció s'hi ha posat, però el netegen un cop a la setmana, aquest lavabo, aquest policlin que els hi han posat, un cop a la setmana el netegen. Vull dir, trobo que són molt benevolents amb la gestió que s'ha fet d'aquest contracte. Per altra banda, vostè diu, no, és que a mi no m'han arribat cap queixa. A vostè no li ha arribat cap queixa, però vostè sap dels queixes que han arribat a l'empresa. A veure, en què quedem? Sap les queixes o no sap les queixes? Si no li envien oficialment, és com si no les sapigués, però en canvi sí que les sap perquè no, vostè ho ha dit abans, que sabia de les queixes que arribaven a l'empresa. Vull dir, no sé amb què quedem. Per altra banda, volia dir a la senyora Encarni que es llegeixi els acords, sisplau, perquè, vamos, taula ciutadana no ho posa enlloc. No ho posa enlloc. Posa comissió de seguiment
el punt 2, comissió de seguiment, m'amenjo la part del mig, per fer un seguiment exhaustiu i transparent de les deficiències laborals dels empleats i per calendaritzar les solucions. I el tercer punt, que és el que és els usuaris, seguiment de les mancances de la flota i dels terminis de restauració de les línies suspeses i de les freqüències reduïdes fins a la normalització del servei. És a dir, una comissió sense ciutadans, no ciutadans partit, sinó habitants de Viladecans, amb oposició, empresa, ajuntament, AMB i sindicats. Vull dir que taula ciutadana no n'hi ha. Per altra banda, doncs, agrair-li al senyor José Luis i a l'equip i al partit de Ciutadans doncs, el seu vot a favor i sense, crec que no em deixo res més. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Doncs vam manifestat els grups amb el vot favorable de Ciutadans i de Podem i el vot en contra de la resta de grups i el vot favorable també d'Esquerra, lògicament, queda rebutjada la moció. I passem al punt següent, que és una altra moció, aquesta de Ciutadans, per tal d'impulsar la nostra ciutat el moviment Pet Friendly. Té la paraula el senyor de la Rosa. Gràcies, senyor alcalde. Bueno, pues hoy traemos aquí pues, en forma de moción una solicitud que tiene que ver, pues eso, ¿no? Impulsar en nuestra ciudad el movimiento Pet Friendly, amigos de las mascotas, de los animales, ¿no? La demanda de los amantes de los animales a tener mayor aceptación y respeto hacia sus mascotas ha llevado precisamente a que se desarrolle todo un movimiento a nivel mundial que se ha llamado, que se ha bautizado como Pet Friendly. Es evidente que un segmento de la población importante considera que su mascota es un miembro más de la familia con el que comparte su vida. De hecho, hace algunos años habría sido impensable que dejaran entrar a un perro o un gato a un restaurante o a tu lado mientras trabajas en la oficina. Sin embargo, hoy en día es un hecho. Muchísimas empresas y muchísimos locales. Precisamente de este sentir de dejar de tratar las mascotas como cosas, hoy en día es una realidad en nuestro país desde el pasado 5 de enero. Cuando quedan definidas como seres vivos dotados de sensibilidad, considerándolas así miembros de la familia. Más ha habido que modificar, pues hay que hacer una triple reforma, Código Civil, Ley Hipotecaria, incluso la Ley de Enjuiciamiento Civil. No obstante, con estas cosas vamos siempre tarde, ¿no? Recordar que, por ejemplo, estos cambios legislativos ya fueron aprobados en otros países, como en Austria en el 86, hace ya tiempo, en Alemania en el 90, en Suiza en el 2003, en Francia, por ejemplo, se hizo en el 2015 y en Portugal, otro vecino de la península, en el 2017. Y desde las administraciones locales, pues también se debe impulsar esta iniciativa, este movimiento, para satisfacer la necesidad real y el sentir real de la sociedad. En España, el 40% de los hogares cuentan con un animal de compañía. Y los datos además indican que es el perro el animal de compañía preferido por los españoles, lo que convierte a este colectivo, por otra parte, en un gran potencial turístico y económico para las ciudades, para los municipios. En Viladecans ya existen además espacios comerciales amplios que se definen como pet friendly y que permiten el acceso a los clientes con sus mascotas, incluso en muchos establecimientos de nuestra ciudad, del comercio local, por iniciativa de sus propietarios, también ocurren. La ordenanza, respecto a la ordenanza reguladora de tenencia de animales en Viladecans, pues parece deficitaria en este sentido. Es cierto que queda muy laxo el artículo 19, que dice que sí que se permite la entrada de animales a los hoteles, restaurantes, etcétera, salvo prohibición explícita que señale el establecimiento. Que, por cierto, es una ordenanza de 2010, hace ya una ordenanza que tiene 11 años, ¿no? Y que quizá toca darle una vuelta. Por esto, con este sentido, y porque es compatible con todo lo que se haya hecho hasta ahora en este sentido en Viladecans, y porque además puede suponer empezar a poner cimientos, pues entre otras cosas, para revisar esa ordenanza,
Pues proponemos tres temas muy concretos para empezar a poner esos cimientos, que por un lado es posibilitar el acceso de los animales de compañía en los edificios públicos, donde sea posible, evidentemente, y con unas normas básicas. Trasladar a la SEASA comercial y al gremio de hostelería de Viladecans el impulso y la realización de una campaña de concienciación de este movimiento a los establecimientos comerciales de la ciudad. Y un tercero también muy concreto y muy sencillo, que es estudiar la viabilidad de reservar y adecuar un espacio en las playas de Viladecans, adaptando para que para el disfrute de los dueños y los perros censados en la ciudad. Muchas gracias. Bueno, muchas gracias, señora Rosa. Tienen la palabra el señor Membrilla, el señor Martínez, la señora García y la señora Cano. Andaban, señor Membrilla. Buenas tardes, gracias a tothom. Alcalde, perdón. Bé, avui el grup de Ciutadans es porta a debat i aprovació aquesta moció, que es diu Viladecans Pet Friendly. I sí que és ben cert que estem d'acord en la majoria del redactat i dels acords. Són temes que no vam poder incloure a la moció anterior, a la que vam presentar el nostre grup, aprovada l'any passat. I ara es venen amb aquestes, no? És cert que cal treballar per la inclusió dels membres peluts de la família, i ens plau moltíssim que cada cop més establiments deixin accedir al seu interior a animals de companyia. De fet, o sigui, estem molt contents de que es proposi un estudi per estudiar, no?, que a la platja de Viladecans entrin gossos, però posant l'accent en temes de salut pública el que comporta tenir gossos a la platja, no? Trobem el contingut bastant redundant i que no amplia gaire la situació actual i per això ens abstindrem. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Membrilla. Senyor Martínez. Sí, muchas gracias. Mire, este año lo comenzamos con una ley pionera y ambiciosa en materia de protección animal de Unidas Podemos. Una ley que, a pesar de la polémica, responde a la creciente sensibilización social de un país en el que uno de cada tres hogares posee un animal de compañía, pero donde persisten los casos de maltrato y abandono, con al menos 300.000 seres vivos que son desatendidos cada año, según los datos de las asociaciones protectoras y de defensa animal. Esta ley viene también a dotar de coherencia al régimen jurídico de la protección de los animales en nuestro país, fijando un mínimo común de derechos y obligaciones con los animales con independencia del territorio en el que se desenvuelvan, y en este sentido este ayuntamiento debería actualizar y adaptar efectivamente la ordenanza municipal de tenencia de animales de compañía. En este contexto, la frase contenida en la moción que dice textualmente «existe un importante segmento poblacional que considera a su mascota un miembro más de la familia con el que comparten su vida» queda fuera de lugar, ya que esto no es una opción personal ni atañe a un segmento de población. Es una norma de hábito estatal que atañe a todas las personas, tengan o no tengan mascotas. La protección animal no es un movimiento. Efectivamente, desde el 5 de enero del 2022 es ley y con otros ámbitos tiene principalmente obligaciones, en este caso para las humanas. El concepto de bienestar animal, definido por la Organización Mundial de Sanidad Animal como el estado físico y mental de un animal en relación con las condiciones en las que vive y muere. Y el principal objetivo de esta ley no es tanto el garantizar el bienestar de los animales, evaluando las condiciones que se le ofrecen, sino el regular el reconocimiento y la protección de la dignidad de los animales por parte de la sociedad. Debemos pensar que, tal y como bien indican ustedes en su moción, la Ley de Protección y Derechos de los Animales que nos ocupa ha necesitado una triple reforma legal del Código Civil, la ley hipotecaria y la del enjuiciamiento civil para que sea efectiva. Y lo que usted plantea afectaría a otras leyes como, por ejemplo, las relativas a la protección pública de la salud o a las de higiene y salubridad pública. Dicho esto, su moción ya dice que Viladecans está concienciada al respecto y que hay comercios, hoteles y bares y restaurantes que admiten mascotas y aplaudimos esas iniciativas. Pero es que lo que después propone es también que se deje entrar en los edificios públicos. Nosotros nos preguntamos, ¿para qué? ¿Con qué finalidad? En esta necesidad de que las mascotas o es un capricho humano. Mire, los establecimientos Pet Friendly ya cumplen con una función, ofreciendo una alternativa a las personas que quieran disfrutar de su tiempo de ocio junto a sus mascotas, que es voluntad de los propietarios y que no hay nada que les prohíba hacerlo. A su vez, el resto ofrece la opción a quienes no lo prefieren
o que por las causas que sean no pueden compartir espacios con animales. Es necesario generar políticas inclusivas y equilibradas para que todas las personas y animales domésticos puedan disfrutar como quieran de su tiempo de esparcimiento, ya que en los espacios públicos también conviven personas, aunque amen a los animales, tienen problemas de alergias o, por el contrario, tienen fobias. Y para acabar, quiero señalar que en el punto referido a destinar un espacio en la playa para uso de mascotas, en este caso de perros, nos parece una buena idea que sigue la estela de otros municipios de nuestro entorno. Y por eso creo que se merece tener una propuesta más desarrollada y más completa. Para terminar, decir que tanto la legislación estatal como, sobre todo, la autoridad que regula los animales de compañía otorgan un papel protagonista a la administración local en lo que a su ejecución y puesta en práctica se refiere. Por tanto, deberíamos preguntarle al equipo de gobierno pues sobre la gestión que se hace en materia de protección de animal, colonias de gatos, recogida de animales abandonados, control de especies, etcétera. Por todo lo anteriormente expuesto, nosotros nos abstendremos en este. Muchas gracias. Muy bien, muchas gracias, señor Martínez. Señora García. Sí, gràcies. A la Junta de Portaveus ja vaig comentar als companys de Ciutadans que feia poc temps que Esquerra Republicana havia presentat una moció sobre la tinença d'animals i els animals de companyia, etc., bastant àmplia i que actualment em consta que s'ha començat a treballar en aquesta direcció. Els vaig comentar als companys que estaria bé si tenien algun punt que veritablement es podia, volien incorporar, doncs que demanessin un prec i que ens semblava que això no era motiu per presentar una altra moció del mateix tema, d'un tema molt similar. Ara, no obstant, com que parla de la platja, jo m'agradaria molt introduir una reflexió. A tot arreu no es pot anar amb els gossos o amb els gats o amb el que tinguem. Nosaltres tenim una platja de 2,1 km, de la qual més de la meitat és una platja natural protegida, que ja en temporada d'estiu patim quan deixen els gossos sueltos i incompleixen la normativa perquè no poden haver-hi gossos a la platja durant la temporada de platja. Patim un munt perquè, clar, tenim corriol, tenim una zona on hi ha anidació i els gossos els deixen sueltos i van. Quan vas d'inspecció a la platja, hi ha caques de gossos per tot arreu. I a més vull dir una cosa, nosaltres som 67.000 habitants a Viladecans, amb 2,1 km de platja. Sisplau, em sembla que demanar espais per mascotes és, amb perdó, perdre una mica el món de vista. Ho dic de veritat, perquè tenim una platja que crec que és la millor platja metropolitana, que és una platja natural i que necessita molta cura i molta atenció. I no podem tenir els gossos trepitjant la duna i fent malbé les coses. Ho dic, ja sé que no queda gens popular dir això, però això, els que gestionem la platja, sabem que és això el que tenim cada dia. Per això votarem no, entre altres coses. Moltes gràcies, senyora García. Senyora Cano. Gràcies, alcalde. En relación a la moción para impulsar a la ciudad del movimiento Pet Friendly de enero del 2022, se está trabajando la moción para la adecuación de la convivencia con la fauna urbana, presentada en el pleno del mes de julio del 21, de la que se están debatiendo puntos de los que la referencia a la moción presentada. Se ha hecho una primera reunión con veterinarios y entidades animalistas del municipio para valorar los acuerdos propuestos entre ellos, qué usos podrán hacer los animales del espacio público de la ciudad en general. Actualmente se están en pleno proceso la modificación de la ordenanza de animales y muchos de estos puntos están en valoración y con lo que se ha aprovechado en hacer una consulta pública a través de la encuesta de la ciudadanía para dar su opinión. Este proceso de modificación da continuidad al trabajo que se está realizando con algunos puntos aún por definir. También están aprobados algunos reglamentos que hacen referencia a la prohibición del acceso de animales, como reglamento a la prohibición de acceso de animales en el uso social de centros públicos de educación, reglamento del servicio de escuelas Bressol del municipio de Viladecans, reglamento de la utilización de la red de casals del barri y equipamientos culturales de Viladecans, reglamento del servicio deportivo de Atrius Viladecans, entre otros.
Desde el ayuntamiento, la entrada de perros, gatos u otros animales a todo tipo de locales destinados a la fabricación, almacenamiento, transporte, venta o cualquier tipo de manipulación de alimentos queda expresamente prohibida por motivos de salud pública. Respecto a adecuar un espacio en la playa de Viladecans para disfrutar con su mascota, desde el día 30 de septiembre al día 1 de abril, los perros podrán acceder a la playa de la Almutra y la Pineda, lo que resultaría 1,2 kilómetros para disfrutar y compartir entre animales y bañistas. Por todo ello, esta moción la votaremos en contra. Gracias. Bueno, muchas gracias, señor De La Rosa. Sí, gracias, de nuevo, señor alcalde. Bueno, una reflexión, un pensamiento en voz alta. ¿Cuánta retórica en algunos de ustedes para decir que no o para escurrir el bulto aquí en lo local? Y sin embargo, después, ¿cuánto postureo progre a nivel nacional, ¿no?, para aprobar leyes que luego se nos llenan la boca de que hemos sido nosotros, ¿no? Dicho eso, que además que creo que es evidente. Señor Membrilla, creo que, no sé si agradecerle, ¿no?, aunque sea la intención, que creo que la intención es clara y que creo que comparten 100% de la idea y de la cuestión. Y que inicialmente así entendíamos, que la propuesta se iba, bueno, nos la iban a apoyar, pero parece que finalmente prima más la estrategia de partido que los intereses de los vecinos, que además comparten, como les he dicho, ¿no? Bueno, no hay que apoyar a según qué cosas, ¿no? Los vecinos son los que al final en estas cuestiones son los que salen perjudicados. Ustedes sabrán. Como han visto anteriormente, nosotros en algunas cuestiones pensamos al revés. Y así se lo hemos demostrado. Recordarle además, como dije, al señor Membrilla, que usted sí que tenía nuestro apoyo en su propuesta sobre la fauna urbana en la ciudad, que presentó hace unos meses y que nosotros no hubiéramos cambiado ni una coma, pero es verdad que lamentablemente luego el equipo de gobierno le pasó el rodillo y quedó como casi todo lo que toca a su rodillo, en meras intenciones. De ahí venía un poco esta moción, esta propuesta, ¿no? Apretemos un poco. Es cierto, menos es nada. Pero no podemos conformarnos, debemos hacernos fuertes contra el abandono y el maltrato de los animales de compañía, debemos ser incisivos y hacernos fuertes y reclamar políticas cortoplacistas, políticas que inculquen a la sociedad ese respeto y estas acciones, pues, desde luego que sirven para ello, ¿no? Y hoy el equipo de gobierno nos ha hecho perder una oportunidad, por lo menos nos ha hecho perder un tiempo importante. La iniciativa de considerar a nuestras mascotas, un miembro más de la familia, aprobada hace unas semanas, que fue presentada por eso en el gobierno, recordemos que ya viene heredada de otras propuestas de la pasada legislatura, entre ellas una proposición no de ley presentada por Ciudadanos en el Congreso de los Diputados. Y debo decirles además que ha salido adelante por el apoyo de todos los grupos representados en este pleno, que además tienen representación en el Congreso. Aquí sería por unanimidad. Hoy ustedes se hubieran sumado a ellos. Me refiero, en este caso, recordarles que PP y Vox no apoyaron la moción en el Congreso, pues bueno, pues desen por sumados a ellos, ¿no? Es una lástima que aquí en Viladecans el Partido Socialista y Comunes o Podemos no quieran mojarse en este ámbito y no quiera empezar a poner los cimientos de lo que es una realidad de nuestra sociedad, sí, también de la vecinos de Viladecans, vamos. Quizás es que apoyar esto en el Congreso queda muy progre, pues lo que he dicho antes, muy de postureo, pero ¿qué pasa? ¿Que no sirve para Viladecans? ¿Que los animales de compañía de nuestra ciudad, nuestras mascotas, no son miembros de la familia? Hoy nos hacen perder a los viladecanenses una oportunidad, un tiempo valioso para poner en marcha medidas concretas que además son de bajo coste y en algún caso de coste nulo para ayudar a esa conciencia colectiva sobre el civismo y la convivencia en las mascotas con en nuestra ciudad. Además, les digo que se quedan atrás
de la propia ciudadanía de Viladecans, como he dicho antes, del comercio local, donde ya muchos establecimientos de motu propio fomentan el movimiento pet friendly y permiten la entrada a los animales a sus establecimientos. Se quedan atrás respecto a otros municipios de nuestro entorno, por ejemplo en Gavá, ya se permite la entrada a los perros en el ayuntamiento. En municipios como Sitges, Barcelona, Cubellas, también en Arenys de Mar, en la Pineda de Mar, en el Masnou, en Malgrat o Mataró. Incluso ya tienen esos espacios reservados y adecuados en las playas. Y créanme, funcionan de forma ordenada, con una normativa básica. Que no es un drama, que esta gente, bueno, también saben de qué va esto. O sea, no es un drama, no es un problema de salud pública, no. Es algo natural y que al final tiene que ir cayendo por su propio peso si queremos ciudades modernas, ¿no? En definitiva, no duden en que nosotros seguiremos insistiendo en defender los derechos de nuestros animales de compañía como miembros de nuestras familias y que esto se plasme en el día a día de la ciudad de Viladecans. Ustedes, bueno, pues sigan repensándolo. No obstante, cuando acaben de pensar, de analizar, de preguntar, etcétera, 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 pues sí que les digo que este grupo municipal, aquí estará para trabajar en ello. Muchas gracias. Muchas gracias, señor de la Rosa. Señora, ¿alguna paraula més? Jo, ¿puedo contestar? Sí, un moment. El senyor Membrilla també demana la paraula. Senyor Membrilla. Gràcies. José Luis, quiero hacer mías unas palabras de Lancarni. Lo que proponéis hoy es una cosa que se hubiera solucionado tranquilamente con un ruego para añadir aquello que nos quedó en el tintero de la anterior moción. Correcto. En ningún momento es estrategia política. Yo creo que lo hemos comentado esta mañana y tú sabías que no podías, o sea, tu grupo sabía que no podías presentar una moción redundante a un tema anterior. Y por favor, creo que hablo en mi nombre y creo que en el de mi grupo. No nos meta en el saco de Vox y PP, ni mucho menos nos acuse de progres. Gracias. Muchas gracias, señora Cano. Continuaremos trabajando la modificación de la ordenanza de animales, pero, señor de la Rosa, usted sigue pidiendo algo que ya está aprobado en este pleno. No pide nada nuevo. Por cierto, su grupo no le apoyó. Desde el PCC queremos lo mejor para los animales y para nuestros ciudadanos. Nada más, gracias. Bien, muchas gracias. Molt bé. Si no hi ha més paraules, donem temps al sentit de la votació, que amb l'abstenció de Podem i el vot en contra de... Perdón, señor alcalde, solo por cerrar, ¿eh? Ah, sí, sí, perdona. Sí. Endavant. Nada, muy, muy breve. Sé que todo el tiempo llega esta exacta sospecha por encima de que algo que se presentó no se puede presentar y que resulta que todo tiene que ir a ruego. Bueno, eso es lo fácil, ¿no? Todo tiene que ir a ruego. No, eso no es así. Yo, por lo que conozco el reglamento, el ROM de nuestra ciudad, solo hay un punto, solo hay un artículo, que es el artículo 9, respecto a la Junta de Portavoces, que hace mención a esto, ¿no? Y como bien dice el artículo 9, la Junta de Portavoces, si la Junta de Portavoces decide que hay una moción que trata de tema similar a otra, o bien se debaten conjuntamente, o bien al final es potestad del alcalde retirarla, ¿no? Asesorado por la Junta de Portavoces. Una vez que esa moción pasa de la Junta de Portavoces, bueno, pues ya estamos debatiéndola aquí y comentándola, no hay más. Respecto al resto de cuestiones y al fondo de la cuestión, pues lo dicho. Seguiremos insistiendo en ello porque creo que es fundamental para Viladecans si queremos ser una ciudad moderna de verdad y no solo una ciudad moderna de postureo, ¿no? Pues eso, muchas gracias. Bueno, muchas gracias. Doncs ara sí, parla el sentit de vot que han expressat amb l'abstenció de Podem, el vot favorable d'Esquerra i el vot en contra de Viladecans en Comú i PSC. Crec que Esquerra... Perdó, crec que Esquerra i l'abstenció també, eh? Ah, abstenció, perdó. Havia entès favorable. Perdona. Abstenció d'Esquerra i Podemos. Sí, sí. Esquerra i Podem. Per tant, quedaria rebutjada la moció. Passaríem al punt 9, que és una altra moció, en aquest cas a Viladecans en Comú Guanyem,
en suport a la nova reforma laboral i la recuperació dels drets dels treballadors i treballadores. Té la paraula la senyora García. Sí? El govern del PP va aprofitar la crisi econòmica de la passada dècada per imposar política de desregularització de les relacions laborals i la debilitació de la negociació col·lectiva. Aquestes polítiques van propiciar greus desequilibris entre els interessos dels treballadors i les treballadores i els de les empreses, provocant un augment de la precarietat laboral, una baixada de salaris, un augment de la desigualtat, fent aflorar una gran bossa de pobresa, fins i tot en els treballadors que tenien feina, que tot i treballar, els baixos salaris no els hi permetien cobrir les necessitats més bàsiques, fet que s'ha constatat sobretot en els joves i amb les dones. Los autores y beneficiarios de la reforma laboral del PP aprovecharon la crisis para darle la vuelta como un calcetín a nuestro mercado de trabajo y pasar de un mercado laboral regulado a la desregularización. Y la ley, hay que pasar a la ley del más fuerte, que siempre, en este caso, la ley es la empresa. De la negociación y el equilibrio en las relaciones de poder dentro de la empresa, pasó a todo el poder para el empresario. De una negociación colectiva garantista de las condiciones de trabajo, se pasó a la negociación precaria empresa a empresa y trabajador a trabajador. De los puestos de trabajo dignos a los empleos precarios. De los salarios dignos a salarios no tan dignos o directamente precarizados. Del trabajo como garantía de integración social y vida digna al trabajo que no protege de la pobreza ni de la marginalidad social. Un efecto evidente de la reforma laboral del PP del 2012 es la tendencia a la baja de los salarios, fruto de las condiciones de precariedad y el desequilibrio impuestas por el gobierno del PP. En el 2011, el sueldo medio en España era de 26.000 euros anuales. En el 2015, alrededor de 25.200. Y en el 21, 10 años después, la media es de 24.300 euros. Aquí se ve claramente la progresión a la baja que han hecho los salarios. En un país donde trabajamos más de 20 millones de personas, sin duda la reforma laboral tendrá una gran influencia en las relaciones laborales y en el modelo de empleo, afectando a más de 4 millones de contratos. El nuevo acuerdo laboral se centra sobre todo en la creación de empleo estable y de calidad, desterrando la precariedad e impulsando nuevos derechos y relaciones laborales. Este acuerdo ha costado 9 meses de negociación con los sindicatos, Comisiones y UGT y con el Comité de COE y CEPYME. Y como todos sabéis, ha estado liderado por la ministra de Trabajo, Yolanda Díaz. Para nuestro grupo, la reforma laboral es claramente necesaria e indiscutible, porque ha sido una reivindicación continua de los trabajadores, de los sindicatos y de los agentes sociales, y además ha sido ampliamente participada y pactada, y permitirá combatir la precariedad laboral, recuperar los elementos de negociación colectiva con la prórroga de los convenios colectivos que hayan finalizado, que hayan llegado al final de su vigencia antes de que sean sustituidos, haciendo que el convenio sectorial prime por delante del convenio de empresa. Dará estabilidad a los trabajadores, entendiendo que el contrato de trabajo es indefinido, reduciendo las modalidades de contratación laboral, regulando de manera estricta los contratos de obras y servicios, así como el periodo de encadenamiento de contratos, aplicando además desincentivos a los contratos de corta duración. Recuperar los elementos de negociación colectiva con la prórroga de convenios colectivos que hayan llegado a su fin, que finalmente serán sustituidos, haciendo del convenio sectorial más importante que el convenio de empresa. Dará estabilidad a los trabajadores, entendiendo que el trabajo indefinido será el más importante. El texto, además, da cumplimiento a un acuerdo tanto de gobierno como a los compromisos adquiridos con la Unión Europea plasmados y que en el Componente 23 y que establece las bases en materia laboral para una recuperación de la crisis justa e inclusiva. La nueva norma, por tanto, deroga la reforma laboral del Partido Populista
del Partido Popular, perdón, incorpora nuevos paradigmas, desterrando la precariedad, impulsando nuevos derechos en el marco de un estatuto de trabajo digno, que redundará en la salida social de la crisis a través de más y mejor ocupación para generar mejores instrumentos de igualdad social. Por todo esto, pedimos el voto afirmativo a esta moción. Moltes gràcies, senyor García. Tenen la paraula demanada el senyor Montmany, el senyor de la Rosa, el senyor Martínez i la senyora Canyisa. Davant, senyor Montmany. Bé, gràcies, senyor alcalde. En primer lloc, m'agradaria començar la meva intervenció, vale, perquè no entenc en quina intenció es presenta aquesta moció al Pla de Viladecans. Com ja hem defensat moltes vegades des d'Esquerra Republicana, pensem que no cal portar mocions que s'acabaran decidint en altres estaments, ja que tot el que aprovem o debatim o no aquí en aquest ple respecte al tema, poc o res pot aportar als posicionaments dels diversos partits. Posicionaments que són públics i ben coneguts. Per tant, no crec que hi hagi cap sorpresa amb la votació d'avui i que només aconseguirem allargar una mica més el ple amb pesats arguments que ja tots coneixem. Ho sento si us faig perdre el temps, però què hi farem, ja que em doneu l'oportunitat de fer una exposició sobre el posicionament d'Esquerra Republicana respecte a la reforma laboral, no serem nosaltres els únics babaus que no utilitzarem aquesta plataforma per fer una difusió del nostre argumentari. Que, com ja dic, penso que és un perdre el temps perquè segurament que ja tots el coneixeu. Vull començar dient que aquesta proposta encara s'està negociant al Congrés de Diputats de Madrid i, per tant, pensem que encara hi ha temps de negociació, com hem demanat i continuem demanant des d'Esquerra per assolir una reforma laboral realment transformadora i que recuperi el màxim dels drets laborals. Però sembla que aquesta voluntat no existeix per part dels partits que formen l'actual govern espanyol, sinó que més bé sembla que intentin utilitzar-la per criticar a qui no estigui d'acord amb els seus plantejaments. La proposta de reforma laboral del govern del PSOE i UP no representa la derogació de les anteriors reformes laborals, la reforma laboral del 2012 i la reforma laboral del 2010 del govern Zapatero, ni n'ataca els aspectes més lesius, malgrat que havien promès als seus votants aquesta derogació. És una mena de maquillatge de la reforma laboral del PP i per això va acompanyada d'una important venda de fum. El govern PSOE-Podemos no compleix amb un dels seus principals compromisos de mandat, derogar la reforma laboral del PP. És, per tant, una reforma laboral insuficient i desavadora. No podem avalar una reforma laboral que no recupera la retallada de les indemnitzacions per acomiadament. Ens sembla molt greu que la proposta de reforma laboral no modifiqui la normativa establerta per la reforma laboral del 2012 en matèria d'acomiadaments. Tal com hem vist durant aquests darrers anys, la patronal ha utilitzat aquesta reforma per acomiadar de forma unilateral, sense cap garantia ni defensa per als treballadors i les treballadores. No recupera els salaris de tramitació en casos d'acomiadaments improcedents. Trobem inacceptable que no es recuperin els anteriors salaris de tramitació, salari i cotització des de l'acomiadament fins al reconeixement o declaració d'improcedència que protegia els contractes amb menys antiguitat. No dota l'administració de mecanismes per frenar eros abusius d'empreses que han rebut ajuts públics. Considerem inacceptable que empreses que obtenen beneficis puguin presentar eros per poder acomiadar impunament a personal i que, a més, tramitar un ERO continua sent un acte unilateral de les empreses sense recuperar l'anterior autorització administrativa prèvia. Tampoc lluita contra la parcialitat dels contractes. No fa prevaldre els convenis autonòmics. Es manté l'estatalització de la negociació col·lectiva imposada per les reformes laborals de 2010 i 2012. Per tant, els i les treballadores catalanes seguirem amb els nostres convenis sectorials subordinats als convenis sectorials estatals, donant pas a la precarització, ja que qualsevol negociació col·lectiva feta aquí serà paper mullat en aplicar-se a convenis estatals que puguin empitjorar les condicions laborals. Cal pensar que aquesta reforma laboral, en els llocs on més obrers representarà, és precisament en els Països Catalans i Euskal Herria. No dota de més mitjans les inspeccions de treball. Per exemple,
per acabar amb la bretxa salarial. I la proposta no modifica les causes d'acomiadament, la modificació substancial de condicions de treball ni de trasllat, tampoc el preu de les indemnitzacions ni els salaris de tramitació, així com les autoritzacions administratives per l'ERO. Les causes d'inaplicació de convenis col·lectius ni introdueix cap mesura per combatre la parcialitat laboral que afecta, sobretot, les dones. PSOE i UP tenen l'oportunitat de negociar amb l'esquerra, ja que existeix una correlació de força suficient al Congrés de Diputats per recuperar els drets manllevats a les persones treballadores. Malauradament, veiem representants del PSOE i d'Unida Podem més preocupats per perdre el suport de la COE que per blindar els drets laborals. Estem disposats a entrar a negociar per aconseguir més drets laborals per a les persones treballadores del nostre país i més eines per a la Generalitat per garantir-lo. Per això exigim el retorn de l'autorització administrativa de tots els expedients de regulació d'ocupació per part de la Generalitat, eliminar la bretxa salarial entre homes i dones, la prevalença dels convenis catalans davant dels convenis estatals, el ple retorn dels salaris de tramitació, reforçar la inspecció de treball a Catalunya, així com la lluita contra la subcontractació i l'abús dels contractes parcials. I recuperar la indemnització de 45 dies per anys treballat en casos d'acomiadament. I per acabar, m'agradaria esmentar el darrer paràgraf del manifest conjunt de sindicats. Els sindicats de la Confederació Internacional Gallega, de la Central Unitària de Treballadors de Galícia, el Col·lectiu Unitari de Treballadores i Treballadores d'Aragó, el Corrent Sindical d'Izquierdes d'Astúries, l'ELA Euskal Herria, l'ESK Euskal Herria, la Coordinadora Obrera Sindical del Països Catalans, la Intersindical Alternativa de Catalunya, la Intersindical Canària, la Intersindical Valenciana, la Sindicatura Euskal Herria, l'OST Aragón, el Sindicato Andaluz de Treballadora i Treballadora, el Sindicato Os Treballadors i Treballadores d'Aragó, Sindicat Obrero Aragonès, CTI Balears, el CTI Les Euskal Herria, que diu així. El govern més progressista de l'Estat espanyol no té capacitat per derogar la reforma laboral ni de fer polítiques en benefici de la classe treballadora i les classes populars. Queda clar que l'únic camí per al canvi de model, també per a les classes treballadores de l'Estat, és l'exercici del dret a decidir dels pobles, perquè siguem els pobles els qui decidim lliurement i democràticament el nostre futur i, per descomptat, també el nostre model socioeconòmic. Per tot l'exposat, el grup municipal d'Esquerra Viladecans no podem donar un xec en blanc al govern espanyol. Per això votarem en contra d'aquesta moció. I, si em permeteu afegir, Ramon, cuídate i recupérate pronto. Gràcies a tots. Moltes gràcies. Tenen la paraula el senyor De la Rosa. Muchas gracias, señor alcalde. Gracias, señora García. Le hemos escuchado con muchísima atención. No obstante, y desde el respeto, entendemos que traer esta propuesta al Pleno de Viladecans es de aquellas cosas, como decimos a veces, pues que no procede porque básicamente no es potestad de este pleno. Y de poco sirve que aquí lancemos cantos de sirena y debatamos en profundidad, cuando el debate y la decisión sobre la reforma laboral será el próximo 3 de febrero en el Congreso de los Diputados. Y respecto a los acuerdos que nos proponen, bueno, pues claro, de acuerdo en instar al gobierno a trabajar para la creación de empleo estable y de calidad, especialmente para jóvenes y mujeres, y a seguir impulsando el diálogo social en materia de desigualdad. No puede ser de otra manera, evidentemente. Cuando nos pide instar a los grupos políticos del Congreso a dar soporte, pues eso, más de lo mismo. Le vuelvo a remitir a que eso se va a debatir el próximo 3 de febrero. Y por estas dos cuestiones, nosotros aquí, en Viladecans, en este plenario, nos vamos a abstener a su propuesta. No obstante, ya le digo, hoy mismo, nuestro portavoz en el Congreso ha afirmado que si no se toca ni una coma del texto propuesto para la reforma laboral, Ciudadanos se plantea el voto a favor. Otra cosa es que este voto incomode a alguno de los socios del gobierno, que ya manda narices, o a otros grupos que hoy incluso están chantajeando al gobierno en forma de declaración conjunta, si aceptan el voto de Ciudadanos o no aceptan el qué hay de lo suyo, en fin. También tengo que recordarle que el Parlamento va a ser el último en enterarse y debatir sobre un acuerdo ya cerrado, algo tan importante como la reforma laboral. Pero esto ya sabemos que es costumbre del señor Sánchez, para quien el Congreso no es más que un trámite molesto en la mayoría de las ocasiones. En cualquier caso,
es de agradecer que la izquierda compre las tesis y lo pretendan hacer, las tesis de Ciudadanos, ¿no? Y lo pretendan hacer ahora pasar por suyo. Los principales problemas del mercado laboral en España son el paro, la temporalidad y la precariedad. Estos dos asuntos nos hacen liderar ranking en toda Europa. Es verdad que con esta reforma se da algún pequeño paso en la buena dirección, pero son muy tímidos y faltos de ambición. Celebramos que finalmente los agentes sociales se hayan puesto de acuerdo en un texto, insisto, que compra las tesis que de Ciudadanos llevamos años defendiendo, en cuanto a la progresiva eliminación de los contratos temporales, por ejemplo. Ahora, con la oportunidad que suponen los fondos europeos de recuperar para el crecimiento y la creación de empleo en nuestro país, el gobierno debería tener la responsabilidad de presentar una reforma laboral mucho más ambiciosa, que no sea otro parche más, porque al final es una reforma, no es una derogación, por mucho que se haya querido vender así, es una reforma pequeña, pero una reforma. Y que no sea otro parche más y que cuente con el mayor respaldo posible, no solo entre los agentes sociales, sino en el Parlamento también. Como les decía, aunque el texto contiene mejoras, que nuestro grupo viene años reclamando desde hace tiempo, como son, por ejemplo, la presunción del contrato indefinido, la reducción del menú de los contratos laborales, la introducción de una penalización por exceso de uso de contratos temporales o la consolidación de los ERTEs como mecanismo de protección de empleo, estas se quedan cortas. Por cierto, no deja de ser irónico que la gran revolución laboral de Unidas Podemos al final consista en aprobar las reformas laborales que propusimos desde Ciudadanos en el 2016. Y es que al final ahí es donde tienen ustedes el problema, sí, para estar tan nerviosos y ver si se lo aprueban por otro lado y no tener que contar con Ciudadanos, ¿no? Y digo que se quedan cortas para la España de hoy. Llegan 5 años con 5 años de retraso, 5 años de oportunidades perdidas. ¿Cuántos empleos se habrán perdido por esta falta de ambición? ¿Cuántos jóvenes han cumplido los 30 sin un contrato indefinido por la falta de reformas? ¿Cuántos rankings de paro hemos seguido encabezando por no abordar lo que era prioritario? La reforma sigue sin abordar cuestiones esenciales para nosotros, como la instauración de un contrato único y mochila austriaca, la reducción de la inseguridad jurídica y la litigiosidad, o, por supuesto, una excesiva burocracia. Además, en el texto hay aspectos que no nos gustan porque van en contra de crear un mercado laboral inflexible. Y, por otra parte, nos preocupan también las propuestas de partidos como Esquerra o el PNV, que piden supeditar los convenios nacionales al autonómico, en lo que supone un nuevo ataque a la igualdad entre todos los territorios, entre todos los españoles al fin y al cabo. Y para acabar, es cierto, esta reforma que ninguna. No se puede esperar más. Pero de nuevo los digo, deben ser los representantes en el Congreso el próximo 3 de febrero quienes se encarguen de resolver el tema. Muchas gracias. Muchas gracias, señor de la Rosa. Señor Martínez. Sí, muchas gracias, señor alcalde. Miren, nosotros no nos extenderemos en los detalles de la moción, ya que claramente están explicados en ella y evidentemente compartimos cada coma del texto. Nadie puede poner en duda que desde que Yolanda Díaz se puso al frente del Ministerio de Trabajo y Economía Social, el conjunto del Estado español ha vivido momentos realmente históricos en materia laboral. La subida del salario mínimo, histórica, se sumaron la ley Rider, la puesta en marcha del llamado escudo social, que entre otras cosas con los ERTE se salvaron miles de puestos de trabajo y cierres de miles de pymes. Hoy podemos celebrar el hito histórico de una reforma laboral, una reforma también histórica que ningún otro partido llevó a cabo y por mucho que pese, tampoco ningún partido hubiese hecho sin nosotros en el gobierno. Una reforma dialogada y consensuada entre los sectores políticos, económicos y sociales que ha tenido sus tensiones, pero que ha dado resultados en la tan ansiada recuperación de derechos laborales, que pretende sacar de la precariedad laboral y económica a 7 millones de personas en todo el Estado, y que también se encamina a reducir a cero ese porcentaje que nos indica que el 85% de nuevos contratos en Cataluña son temporales y el 40% de estos duran menos de una semana. Es vergonzoso y preocupante. Sabemos que queda camino por recorrer,
Però este paso és crucial per a transformar la política econòmica i laboral d'este país, beneficiando a los verdaderos motores económicos y a los verdaderos generadores de riqueza, que no son otros trabajadores y las trabajadoras. Sabemos que hay partidos y sectores sociales que están alzando la voz en contra de esta reforma, utilizándola burdamente como un dardo político. Oponerse al diálogo social es hoy un síntoma de no querer avanzar, de no saber adaptarse a los nuevos tiempos y a obviar el trabajo constante y concienzudo. Nosotros, desde aquí, les queremos decir a estas fuerzas de izquierdas y progresistas que no se equivoquen de bando, que posicionarse en contra de esta reforma es ponerse en contra de las trabajadoras y los trabajadores, y los alinea en el discurso y la estrategia de la extrema derecha. El enemigo no está en el gobierno de coalición, ni mucho menos en Unidas Podemos. La enemiga no es Yolanda Díaz. Al enemigo viene la extrema derecha que avanza en la deriva hacia el ultraderechismo del PP, que enloquece, perdón, y en las bandadas de ciudadanos que no sabe de dónde vienen estos vientos de cambio. Les pedimos a estas fuerzas que retomen el sentido común y que no colaboren a lanzar al PSOE a los brazos del PP y Ciudadanos, que tengan altura política y reconozcan estos avances históricos como punta de lanza de la transformación verdaderamente progresista que queda por venir y en la que debemos trabajar conjuntamente, porque no va de nosotros, va de personas, va de dignidad, va de derechos y va de vida. Muchas gracias. Muchas gracias, señora Cañizo. Sí, gràcies, alcalde. Bona tarda a tots. Bé, per nosaltres l'ocupació és un pilar clau en el benestar de la societat. Permet el creixement de la ciutadania i, per tant, impulsa l'activitat econòmica a tots nivells. L'acord arriba en un moment que en tan sols un any i mig Espanya ha aconseguit recuperar els nivells a la seguretat social previs a la pandèmia. No havíem comptat mai amb tantes dones afiliades ni s'havien encadenat 10 mesos consecutius de reducció de l'atur, especialment l'atur juvenil, amb una caiguda de gairebé el 40% al darrer any. Aquest acord posa de manifest que hi ha una altra manera de sortir de la crisi, més justa, més solidària, sense deixar ningú enrere i amb un fort creixement econòmic i d'ocupació. Aquest era un compromís de l'executiu al donar inici a aquesta legislatura. Es fa des del diàleg i el consens amb els agents socials. Per primer cop es consensua una reforma laboral amb el recolzament unànime de patronal i sindicats per deixar enrere la reforma unilateral del PP del 2012. Entenem, doncs, que amb aquesta reforma es restableix l'equilibri en les relacions laborals al nostre país i es propicia una recuperació econòmica més justa i inclusiva, que passa per reduir la temporalitat, reforçar la creació d'ocupació de qualitat i oferir seguretat jurídica a les empreses i, alhora, complir amb un compromís adquirit amb la Comissió Europea per aconseguir el seu aval i començar a rebre els primers fons europeus, com ja està passant. Per tot això, nosaltres donarem suport a la moció. Moltes gràcies, senyora García. Vol parlar? La veritat és que no, al senyor Montmany no li contestaré perquè ell té una opinió i bé. Nosaltres recollim l'opinió i la preocupació dels treballadors i treballadores en aquesta moció precisament perquè encara no està aprovada al Congrés de Diputats. Hi ha alguns grups, com bé ha dit, que el senyor Martínez m'ha convençut, clarament el seu discurs m'ha convençut. Quan deia el senyor Martínez, no ens equivoquem. No partim de la reforma laboral que ens hagués agradat a nosaltres, ni de la derogació que a l'equip de govern que està a Madrid li hagués agradat. No partim d'aquesta derogació, partim de la que s'ha pactat i de la que s'ha acordat, com bé s'ha dit aquí ja, dels agents socials. Sí que és veritat que nosaltres estem preocupats perquè aquesta reforma laboral surti endavant. Perquè, en veritat, dir no a aquesta reforma laboral vol dir que estem en contra o estem a favor de que no es recuperin els drets laborals, de que estem dient no a l'aplicació del conveni de sector frente al conveni d'empresa. Estem dient no a l'ultraactivitat indefinida, a los contratos estables y estamos apostando y continuamos apostando por los contratos basura. Això és el que estem fent quan diem no
a la reforma laboral. I jo també veig que hi ha grups que estan més preocupats per la taula de diàleg que per el futur dels treballadors. I això també em preocupa, perquè, clar, tots veiem un nivell, però crec que hi ha un moment en el que això no dic que sigui la reforma laboral ideal. Dic que és la reforma laboral que s'ha arribat a un acord per continuar avançant endavant i acabar amb la precarietat laboral, salarial i tenir un empleo estable i de qualitat, per començar per aquí. I crec que en això es podran criticar moltes coses. I ho dic i ho repeteixo, perquè jo sóc una persona crítica també amb el meu govern. Però crec que és un punt de partida que és assumible, clarament assumible, si pensem en els interessos dels que tenen menys, dels que es treballen més precari i, sobretot, si pensem en els joves i en les dones. Perquè la mostra ens diu que qui ha patit més aquesta precarietat han estat precisament aquests sectors. I contra això és contra el que va aquesta reforma laboral. Entenc que hi ha altres posicionaments i altres posicions tàctiques i estratègiques de grups amb la negociació, però que ningú ens digui nosaltres que venem fum, perquè nosaltres el que venem és negociació i mirar de tirar endavant a les circumstàncies que es tenen avui i que surti de la crisi la classe treballadora molt diferent de com va sortir de la crisi del PP, perquè no estava igual la creació d'empleo amb el govern que tenim actualment que quan va sortir del PP. Si ho veiem igual és perquè en veritat estem una mica obsessionats amb una sèrie de coses i no veiem la resta. I no vull faltar a ningú perquè cadascú té la seva visió i cadascú al final vota lliurement allò que decideix. Gràcies. Bé, moltes gràcies. Més paraules, senyor Montmany? I senyor de la Costa. Gràcies, senyor alcalde. Bé, jo no sé més que agrair-li la seva segona intervenció, senyora Encarna, perquè d'alguna manera m'està donant la raó de tot l'argumentari que jo he donat. Vostè diu que nosaltres hauríem d'estar a favor i hauríem d'estar a favor a canvi de res, només perquè vostès ho han fet molt bé i nosaltres ens ho hem de creure. Miri, nosaltres som l'únic partit d'esquerra i d'esquerra obrera realista de Catalunya. Sabem els problemes que tenim aquí i sabem també el problema que tenim allà on estem vostès governant. I també sabem que no té els mateixos problemes un obrer a Castilla y León o a Extremadura que els que tenim aquí. Perquè aquí tenim el pes més important de tot l'obrerisme espanyol. Aquí a Euskal Herria i a altres zones, no nego. Però que sí que ens hem d'obrir a que els problemes es solucionin escoltant a la gent que els pateix. I vostès s'han dedicat 9 mesos a negociar amb la COE i ni un sol minut a intentar convèncer Esquerra. Tot el contrari, els seus socis de govern han preferit anar a buscar Ciutadans. Bueno, Ciutadans possiblement, si els doneu un bon lloc en alguna de les vostres empreses, segurament que us votarà a favor. Per tant, no veig cap problema. El debat encara continua, tenim 7 dies més, encara podem modificar coses d'aquesta reforma i no cal que ens emprenyem. El debat continua, continuem debatint, continuem treballant perquè veritablement aquesta reforma sigui una reforma real amb tot allò que vostès, limitats, i és clarament que estan limitats per la Unió Europea amb el xantatge de que si no cobraran aquests fons, doncs molt bé. Però anem a màxims, no ens quedem a meitat. No li reiem les gràcies a la COE perquè hem de rebre els fons europeus o perquè no podem derogar una reforma laboral perquè som una mica titelles d'un estat amb un model cacique, de caciquisme, que hem implementat entre tots i que som incapaços de trencar d'una vegada i començar a crear un país nou on de veritat tothom sigui igual. I ser igual no vol dir que jo m'hagi d'empassar els drets
de la gent que no pateix el mateix que pateixo jo. Ser igual és que se m'escolti de la mateixa manera que s'escolta a la resta de ciutadans. Això és ser igual. No és compartir els problemes, sinó també que se m'escolti i se'm respecti. I això és el que trobo que des que s'ha començat a parlar només apareix el nom d'aquesta senyora, la Yolanda Díaz, que amb tots els meus respectes jo l'admiro molt i crec que sí, que és una política molt vàlida per a Espanya. De fet, una política que ha trencat moltes normes, que està intentant fer coses i que és cert que val la pena treballar amb ella. Però jo crec que aquesta reforma, que és del que anem a parlar, em sembla que no estàvem aquí promocionant a ningú, penso que no volíeu promocionar la Yolanda Díaz, doncs aleshores, si estem parlant de la reforma, nosaltres, com a partit d'Esquerra, de Catalunya, què és el que patim? La pressió més gran de la indústria espanyola, creiem que es queda curta. Ja està. Gràcies. Gràcies, senyora. Senyora Rosa també havia demanat la paraula. Sí, sí. Gràcies, moltes gràcies. Bueno, no tenia intenció de volver a pedir la paraula i totes coses per coherència, no és el debat i no toca tot esto aquí, però tenemos que decirlo. Uno de los problemas que ustedes siguen es que ustedes siguen hablando de bandos, ha salido aquí. Siguen hablando de bandos en temas de Estado como es el trabajo de los ciudadanos. Qué lástima y cuánto tiempo y dinero perdido por el populismo y el sectarismo que practican. Saben que no hagamos perder más el tiempo a los villadecanenses y vayamos a la política municipal útil, que es lo que pertoca a este plenario. Muchas gracias. Muchas gracias, señor de la Rosa. No hay más palabras demandadas. Señora García, endavant. Jo crec que no he nomenat cap bando, però tampoc se no refereix a mi. Jo, el senyor Montmany, que ha dit textualment que ells per què tenen que donar suport a canvi de res, jo crec que això és molt dir. Quan parlem de reforma laboral que afecta més de 4 milions de treballadors, és a dir, ojo, això de contractes, que de treballadors en són 20 milions i tots estem a sota el marc de la llei. És a dir, vostè no ha de pactar això, no ha de donar suport a canvi de res, ha de donar suport a canvi de millorar la relació laboral, la qualitat de l'empleo, dels treballadors i acabar amb els sous indignes. I això estic segura que els treballadors i treballadores que ells votin Esquerra, votin el que siguin, els hi agrairà de ben segur. Mai votar una cosa que afecta tants treballadors és a canvi de res. Senyor Montmany, moltes gràcies. Moltes gràcies. Sí? Puc... És que ja ha fet la seva intervenció final la senyora García, ho sento. Molt bé, per tant, queda aprovada la proposta amb el vot en contra d'Esquerra, l'abstenció de Ciutadans i el vot favorable també de Podem i l'equip de govern. Molt bé, per tant, passaríem ja a la part del ple, que són de precs i preguntes. I tenim en primer lloc les d'Esquerra. Endavant, regidors i regidores. Sí, començo jo. Sí, sí, tu vulguis. Jo faré dos precs preguntes. El primer, sol·licitem doncs, l'arranjament dels subtracs del pont d'accés de la C32. Al ple de setembre ja vam sol·licitar que s'arrangessin els subtracs que hi havia al pont d'accés de la C32 pel carrer Agricultura, molts d'ells per culpa de les juntes de dilatació. Es van arreglar, un de molt pronunciat, però no de forma adequada. A la comissió informativa de finals d'octubre també vaig comentar que s'havia fet aquesta actuació i que s'havien retirat el senyal informant del sotrac quan no estava reparat de forma correcta. I per tant vam sol·licitar que s'instal·lés de nou. Ens van comunicar que mancava fer doncs, l'actuació acurada i que es restabliria el senyal. I el gener del 2022, doncs, realment, pràcticament totes les juntes de dilatació del pont i de tots els seus accessos s'hi ha fet un sotrac, que creiem que caldria arranjar el més aviat possible. En altres ocasions ens han comunicat que mancava un permís de la Generalitat, però no tot el pont és propietat de la Generalitat. Hi ha sotracs que pertanyen a l'Ajuntament.
i és per això que sol·licitem que es localitzin tots els sotracs de l'accés-sortida de Viladecans a la C32 pel carrer Agricultura, que es determini quina és l'actuació que se'ls ha de fer per arranjar-los i que es resolgui el més aviat possible. I, per altra banda, doncs, sol·licitem que aquesta informació se'ns faci arribar i es transmeti a la ciutadania pels canals convencionals. I la segona pregunta és sobre... Sol·licitem informació de la transformació del pàrquing de la Renfe en Park and Ride. A mitjans de gener heu transformat part del pàrquing de la Renfe i part del carrer Tecnologia en el sistema Park and Ride de l'àrea metropolitana. És a dir, s'han transformat les places d'aparcament en zones blaves de 5 a 23 hores de dilluns a divendres i gratuïtes pels usuaris de tren, no? Que requereix doncs, baixar-se a l'APP i validar el tiquet de tren. Per què? Perquè sigui gratuït. A més, també heu transformat algunes places del carrer Tecnologia en aparcament en bateria. El novembre del 2019 vam presentar una moció per a millorar l'accessibilitat al pàrquing de la Renfe i una de les propostes era transformar tots els aparcaments del carrer Tecnologia a bateria per augmentar places i per reduir la velocitat de la via, que allà els camions d'escombraries i alguns vehicles doncs, van molt de pressa. No vam demanar fer-los park and ride. Aquesta proposta concreta en la transacció va decaure i es va posar algo com més genèric, no? sense concretar. I bueno, ja es va aprovar per unanimitat. I, per altra banda, el pàrquing no s'ha pintat completament com a, el pàrquing de la Renfe no s'ha pintat completament com a PNR. Per tant, en primer lloc, volem preguntar si s'ha acabat les obres d'evacuació del pàrquing de la Renfe i del carrer Tecnologia com a aparcament Park and Ride. Si la resposta és no, que no s'ha acabat, doncs si ens poden descriure com quedarà finalment. Quantes places PNR i quantes lliures? Quantes al carrer Tecnologia? Si l'APP no funciona, com es validarà el bitllet per poder aparcar? Si algú no porta mòbil o no té bateria, com validarà el bitllet per poder aparcar? Si la resposta és sí, que ja s'ha acabat la transformació de tant del pàrquing com del carrer Tecnologia, volem saber per què s'ha pintat part del pàrquing i part del carrer Tecnologia com a PNR. Per què no s'han unificat les places destinades al pàrquing PMR i s'ha alliberat doncs, el carrer Tecnologia? Per què no s'ha transformat tot el carrer Tecnologia a banda i banda en aparcament en bateria lliure, com es va proposar des del nostre grup en aquella moció del 2019? Ara només baixes la velocitat del carrer des de la rotonda de la carretera de la Vila fins a davant de l'estació, que és l'únic tram que està en bateria. La resta del carrer i l'altra direcció, direcció Gavà, diguéssim, els cotxes poden anar igualment a gran velocitat. Per què no s'ha informat prèviament a la població de l'actuació que s'anava a fer? I, evidentment, doncs, també les dues preguntes de l'APP s'haurien d'incloure dins de si la resposta és sí. I llavors també sol·licitàvem que es revisi la senyalització vertical que s'ha instal·lat, perquè creiem que genera dubtes als conductors. En primer lloc, el senyal que està instal·lat al principi del segon tram del carrer Tecnologia, el que no s'ha transformat, just a davant de l'estació, que en teoria prohibeix aparcar si no ets usuari de PNR, des d'aquell punt fins a la rotonda amb el carrer Catalunya. I, en canvi, no hi ha senyalització horitzontal, vull dir, no està pintat de color blau tot aquell tram d'aparcament. Per tant, no té el mateix criteri que hi ha en el primer tram de carrer, de carrer de la Vila, fins a davant de l'estació. Si amb aquest senyal es vol indicar, no, es pretenia indicar que és finalització d'aparcament PNR, en aquest senyal li faltaria una fletxa cap a la dreta indicant que des del principi del carrer fins a aquell punt és per aparcament PMR. I també seria bo traslladar-la a l'altre costat de l'entrada de l'estació. I l'altre senyal que creiem que crea confusió
és la que s'ha instal·lat a l'entrada del pàrquing de la Renfe, que informa que estàs accedint a un pàrquing dedicat a PAR, però en canvi no tot l'aparcament està destinat a aparcament en PAR, perquè no tot està pintat de color blau ni està llavors senyalitzat com està la zona on, està, on sí que està pintat per aquest tipus d'aparcament. Per tant, volem saber si es pot aparcar en les zones on no està pintat de color blau i no ets usuari de, sense ser usuari de tren i sense rebre una multa. I llavors, si potser podrien traslladar aquest senyal que està a l'entrada del pàrquing a la zona on realment comença, que és la meitat, comença a estar pintat de color blau i destinat doncs, a Park and Ride. Gràcies. Per part meva ja està. Bé, continuo jo amb el seu permís, senyor alcalde. A la meva pregunta només en faig una, faig un prec, que és que hem rebut informacions de veïns que ens queixen de filtracions d'aigua en alguns pàrquings al voltant de la plaça Manuel Azaña. Per això volíem saber si l'Ajuntament té coneixement d'aquestes filtracions i si s'ha fet alguna valoració del problema i si s'ha fet cap actuació per evitar aquestes filtracions, ja que, al igual que passa a la plaça de les 13 Roses, hi ha sospites que l'aigua s'escola per les zones de gespa que hi ha entre aquesta plaça i que hi ha una mala impermeabilització. I sol·licitem amb urgència que revisi exhaustivament les causes que provoquen les filtracions i que s'expliqui als veïns l'estudi que s'ha realitzat. Ja està, gràcies. Molt bé, bona nit. Ara començo jo. És un prec sobre el tancament temporal de la biblioteca. Des del 14 fins al 18 de gener, l'única biblioteca pública de Viladecans ha tancat part de les seves sales per l'actualització de la climatització. El 18 de gener s'anuncia la reobertura de la biblioteca, però les aules d'estudi no es reobren i continuen mantenint-se a Can Xic. Una vegada més, no entenem la manera de fer la planificació de les reparacions en els edificis municipals. No es poden tancar aules d'estudi en èpoques d'exàmens universitaris, que en són els principals usuaris. Recordem que no tenim una segona biblioteca i que els altres espais habilitats no supleixen els mateixos serveis. I és per això que des del grup municipal d'Esquerra Republicana sol·licitem que es planifiquin les hores de millora pensant en les necessitats dels usuaris en períodes de vacances estivals, per exemple. Preguntem quan es reobriran les aules d'estudi nocturn a la biblioteca. I, per últim, preguntem quan tenen previst que s'iniciïn les obres de la segona biblioteca que ens pertoca com a ràtio de població. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Tenen la paraula el senyor Calle, el senyor Mazón, el senyor Sánchez i la senyora Pellissa. Vale, sí, començo jo amb la pregunta del pont de la C32, que també l'ha fet el grup de Ciutadans. Aclareixo, el pont de la C32 i els ramals d'entrada i de sortida conflueixen una divisió entre els àmbits de titularitat i de gestió de manteniment. Bàsicament, fins a les primeres juntes de dilatació, és titularitat de la Generalitat, amb gestió de manteniment directe en direcció Barcelona i amb gestió externalitzada per AUCAT a direcció Sitges. A partir d'aquesta divisòria estructural és responsabilitat municipal i de les entitats de conservació. Dit això, el que ens interessa és, lògicament, establir mecanismes de coordinació perquè el manteniment el conjunt sigui correcte tant en termini com en funcionalitat. Nosaltres a nivell tècnic, com vaig comentar, ja vam tenir converses quan es va demanar les autoritzacions a la Generalitat. Aquestes autoritzacions s'han de demanar per fer qualsevol obres en aquest viaducte. I estava, com ja han dit, estava programada pel setembre i finalment es va fer el desembre. Es va enviar per mail a principis d'any, d'aquest mes de gener, per intentar fer aquestes reparacions de manera completa. A part de, també s'han fet diferents trucades
a nivell tècnic per intentar doncs, arreglar i solventar el problema. Evidentment, el problema està i el que necessitem és, lògicament, arreglar-ho quan abans millor i, com dic, el que ens interessa hem d'intentar millorar aquests mecanismes de coordinació i, lògicament, s'està treballant intensament per intentar solucionar-ho de manera ràpida i informarem com demanen en el PREC les solucions que s'acordin. Molt bé, jo responc a la del Park and Ride. Com que la primera pregunta és si s'han acabat les obres, doncs la resposta és que no. Falten fer repassos, s'ha d'acabar de verificar alguns detalls, s'han d'acabar de pintar algunes línies de calaix d'aparcament i algunes línies també del logo del Park and Ride. A més a més, falta la fotolinera, que no forma part del Park and Ride, però sí que està en aquesta zona, i també falta l'adequació de la resta de pàrquings en semibateria lliures al carrer Tecnologia. La inauguració formal serà d'aquí a poques setmanes. Com que la resposta és no, per tant, només em centro les respostes que em pregunta vostè amb el no. Si em pregunta quantes places hi ha, doncs de Park and Ride dintre l'estació hi ha 117, que representa el 52% de tota l'oferta d'estacionament. Park and Ride al carrer Tecnologia, 41, en semibateria. Places lliure dins de l'estació, 149, o sigui que no són Park and Ride. Que no és una blava, això és Park and Ride. Abans vostè ha dit una blava i no es pinta de blau, però no és una blava. I és gratuïta, com vostè comentava. I agafes el tren. Places lliures al carrer Tecnologia, doncs actualment són 15, però quan acabem el projecte es passen a 24 en semibateria, de les quals 4 formen part de la fotolinera. En quant a la pregunta si l'app no funciona, com es valida el bitllet, doncs si no funciona l'app no es pot validar i per tant no es pot aparcar Park and Ride. Com passa amb qualsevol altra app, la de demanar vacunes, per exemple. Si no funciona, doncs no pots demanar vacuna aquell dia, per posar un exemple. Igualment, hi ha un servei, un telèfon d'urgències, en el qual es poden enviar suggeriments, opinions i queixes i avisar que el servei no funciona. És un telèfon que funciona fins a les 23 hores. Què passa si algú no porta mòbil o la bateria s'acaba? Doncs no pot aparcar a Park and Ride. Si no, el mòbil se li espatlla o no té la bateria, doncs no, per això que no pot aparcar. I pot aparcar a la part d'aquests no Park and Ride, és a dir, en aquestes 149 places que hi ha que no són Park and Ride. Les preguntes del sí, doncs no li contesto perquè, com que m'ha dit que si era no, li deixo pel proper ple si vostè ho considera. Bueno, yo contestaré al PREC que ha hecho el señor Mumain sobre las filtraciones de la plaza Manuel Azaña. Como ya le dije por teléfono cuando recibí la notificación de esta anomalía que estaba pasando en esta plaza, me puse en contacto con el equipo de Spy Public y no tenía ninguna notificación. Fue cuando le llamé a usted para decirle que nosotros por parte de Spy Public no teníamos ninguna notificación y le pedíamos que por favor se pusiera en contacto con la persona que se había hecho esta queja para que hiciera una instancia oficial para que nuestros técnicos del ayuntamiento pudieran ir a verificar pues, esta anomalía. Y lo que sí que pediría es que no esperáramos al pleno hacer un PREC de estas características cuando hay una anomalía de esta índole, para que los equipos trabajen a tiempo para que no sea más, ¿no? Y esto pues, me gustaría decírselo a todos los grupos aquí representados en este pleno, que sabéis que mi teléfono está abierto siempre, lo podéis llamar y, oye, estas cosas intentemos pues, arreglarlas lo antes posible. Gracias. Perdó, jo contestaré el prec que feu en quant a la biblioteca. Bé, com sabeu, la reforma de la biblioteca és un dels projectes previstos per aquest any en el Pla d'Inversions Municipal, tal com consta en el pressupost que vam aprovar el desembre. El projecte ja està aprovat definitivament i el procés ja, de licitació ja està engegat. Paral·lelament, hi ha hagut un problema amb la climatització i mentre s'analitzava la viabilitat de la reparació, es van traslladar les aules a Can Xic, on seguiran fins que s'acabi la reforma. Pel que fa a la nova biblioteca, hem avançat en la fase del planejament i en el pla funcional de la futura instal·lació i ja us anirem informant, en tot cas, dels calendaris tant de la reforma de la biblioteca
de Can Xic com de la tramitació de la de Can Ginestà. Gràcies, això és tot. Volen preguntar alguna cosa més? Sí, sisplau. Respecte al SUTRAC, doncs fantàstic que ens enviïn aquest informe, no? I a veure com es pot millorar aquests mecanismes de coordinació, perquè sembla que potser, no, amb l'assentament del pont, doncs això potser es anirà repetint durant els propers anys. I després, respecte a la pregunta del Park and Ride, de veritat, senyor Mazón, eh? Primer, que li puc tornar a preguntar en les preguntes orals, o sigui que no cal que m'esperi el següent ple. Però és d'un mal gust fer això que ha fet, de no contestar, per exemple, allò de les dues senyals que estaven vinculades a la resposta sí, i no m'ha contestat que sí perquè falta repintar unes coses i perquè falta el fotolit que no és dins del PNR, doncs, evidentment, està acabada l'obra. Vol dir que no augmentaran el que seria el Park and Ride, que transformaran la resta del carrer Tecnologia en aparcament gratuït amb bateria. Ho celebro, perquè és una gran proposta i és una gran acció perquè baixarem la velocitat. Que aquell pas de vianants és molt perillós i el radar que han posat al mesoestètic potser que hagués calgut posar-lo en la zona on està l'estació, que per allà passa molts vianants. I res, ja li preguntaré lo de la senyalització i la resta de coses que no ha volgut contestar-me a la part oral. Gràcies. Bé, senyor Sánchez, Anselmo, que tens tota la raó del món. No s'han de deixar passar les coses tant de temps i jo pensava que possiblement, si nosaltres, el grup d'Esquerra, t'ho demanàvem, doncs ja seria prou com perquè es posés en marxa aquesta reparació. Però bé, si insisteixes que s'ha de fer una instància, demà mateix li demanaré al veí que la faci. Però a vegades, no sé, és com una mica què estem fent aquí, no? Bé, no sé si volen contestar algú. Sí, senyor Sánchez. No hay ningún problema, señor Main. Si usted me pasa a mí el contacto, no se preocupe que mañana a primera hora me pongo en contacto con esta persona. Pero para hacer una hoja de trabajo se necesita una instancia para que entre en el departamento. Usted me pasa a mí el contacto y yo mañana me pongo en contacto con él y para que me explique. Pero la instancia tiene que estar hecha. Muchas gracias. Pasaríamos entonces a las preguntas de Ciudadanos. Gracias, señor alcalde. Creo que empiezo yo. En primer lugar, pedimos, comentaba el señor Sánchez de la cuestión de las instancias, pedimos que den respuesta a las instancias que realizan los vecinos y que hacen meses que lo han hecho y que todavía no han obtenido respuesta por parte del gobierno. En segundo lugar, quería empezar por un ruego que está relacionado con la moción que ya se ha presentado. Y es debido a la preocupación, bueno, que ya trasladamos en el pleno del mes de diciembre respecto a la problemática que existe con los servicios de autobús interurbano y que, bueno, parece que sigue creciendo esta problemática. Entonces, debido a que es una cuestión que ya se ha tratado en el pleno, sí que nos gustaría, por favor, que nos hicieran llegar las respuestas a las preguntas por escrito. Y simplemente quería hacer un comentario. No sé si es una cuestión que está de moda o qué, el eso de hacerse emociones hacia uno mismo, autoemocionarse, que no es lo mismo de autoemocionarse, pero todos los grupos, excepto Ciudadanos, que han hablado en este pleno respecto a este caso, están en el equipo de gobierno de la MB y, por tanto, creo que pueden hacer fuerza suficiente para poder dar respuesta a las necesidades y a la problemática que están sufriendo muchísimos ciudadanos de Viladecans. No sé qué será lo siguiente, si decir que como no son ustedes presidentes de la AMB, no tienen ningún tipo de responsabilidad. Entonces, yo insisto en lo que ha comentado mi compañero José Luis de la Rosa,
estamos dispuestos a unirnos donde sea y hacer fuerza, hacer presión para que se obtenga una solución al problema, pero tanto Esquerra como PSC como Podemos están gobernando en la MB y por tanto son ustedes evidentemente responsables de la situación y tienen todas las capacidades, aunque no sean ustedes directamente miembros algunos de la MB, para poder darle la vuelta a la situación. En otro orden de cosas, habíamos presentado un ruego relacionado con la situación límite, creo que en el ruego me he quedado corta al describirla, que están viviendo muchos docentes, equipos directivos y también las familias, toda la comunidad educativa en los centros educativos actualmente. En primer lugar, queremos expresar nuestro agradecimiento y exponer nuestra admiración también por la labor que están haciendo en estos tiempos de pandemia. Y queríamos trasladar una serie de cuestiones, ya que debido a la expansión del COVID, después, bueno, en Navidad y después de Navidad, la expansión del COVID no solo se produce en la sociedad, sino que en las escuelas como en el resto de la sociedad, a pesar del mantra que han repetido ustedes muchas veces sobre que las escuelas son seguras, la expansión también es una evidencia y hay más de 130.000 docentes y alumnos confinados. En este sentido, nos gustaría que nos detallaran qué medidas ha puesto en marcha el Ayuntamiento para favorecer la seguridad en las aulas y facilitar el inicio de la actividad lectiva teniendo en cuenta la situación actual de expansión del COVID y partiendo de la base de que el Departamento de Educación también tiene que actuar al respecto. Y también la otra pregunta relacionada, porque en noviembre de 2020 desde Ciudadanos presentamos una moción que fue aprobada por todos los grupos municipales, de hecho fue declaración, para exigir la seguridad en los centros educativos. Y queremos saber qué acciones ha llevado a cabo este equipo de gobierno para exigir al Departamento de Educación los acuerdos aprobados y favorecer la seguridad en los centros educativos. Muchas gracias. En el pleno de diciembre, el mes pasado, desde Ciutadans Viladecans preguntábamos por los defectos que muestra el puente del carrer de la agricultura y que padecemos todos los vecinos que entramos o salimos de Viladecans. En concreto, preguntamos por qué se había reparado únicamente el bache junto a la junta de dilatación situada en el centro del puente, mientras que el resto de baches, y más concretamente el que nos encontramos al salir de la C32 salida Viladecans Sur, entrado hacia Viladecans, justo donde cohesionan con otro carril en el mismo sentido de la marcha, seguían sin ser reparados. Su respuesta fue que este tramo del puente es competente de la Generalitat y que ya le habían pedido que se hiciera cargo de su reparación. Sin embargo, durante la semana pasada se publicó en redes sociales la respuesta del Departamento de Territorio de la Generalitat a una instancia realizada por unos vecinos de Viladecans que indicaba que esta zona del puente también es competencia de este consistorio. De ahí que desde nuestro grupo, la semana pasada presentamos una instancia para que nos pasen por escrito y nos informen ahora de forma clara y concreta a las siguientes cuestiones. Primero, ¿siguen afirmando que la responsabilidad de reparar estos baches es exclusivamente de la Generalitat? En segundo lugar, ¿podría detallarnos, ya sea mediante planos o informe correspondiente, qué zona del puente es responsabilidad del Ayuntamiento de Viladecans y a partir de qué zona le corresponde a la Generalitat? Y por último, sobre lo que nos dijeron en diciembre pasado respecto a que ya habían pedido a la Generalitat que se haga cargo, ¿en qué fecha concreta se hizo esta petición y qué procedimiento en concreto utilizaron para hacer esta petición? Muchas gracias. Muchas gracias. Tienen la palabra la señora Navarro, el señor Mazón y el señor Calle. Sí, bé, bona nit. Jo contestaré a la primera, la d'educació. Bé, la primera pregunta que diu què fa l'Ajuntament o què ha fet l'Ajuntament en aquesta sisena onada. Doncs l'Ajuntament ha fet el que porta fent els darrers anys, ja podríem dir, que és garantir la seguretat dintre sempre de les mesures que la Generalitat de Catalunya, en aquest cas el Departament d'Educació, posa en marxa. Vostès ja saben que
que les mesures aquest curs no són igual que les del curs passat, tot i que hi ha escoles que han mantingut, per exemple, doncs els patis segregats, etc. Perquè això ja cada escola ha pogut fer el seu pla de distribució i de mesures de seguretat. Tot i això, el que l'Ajuntament de Viladecans també ha fet és, per exemple, posar en marxa, i això va ser també pensant de cara als nostres més petits, posar en marxa aquesta sessió a la Generalitat del Casal de Montserratina per tal d'alleugerar o ajudar que la primària tingués més espais i més espais segurs. Per tant, això també va directament encarat a una mesura educativa. També continuem atenent les entrades i sortides de les escoles, perquè hi ha escoles, o la majoria de viladecans, que han mantingut les entrades segregades també, i això és una feina també municipal. Fem una coordinació, crec, que bastant important amb la primària. És una qüestió que des del primer dia vam considerar important i, per exemple, hem ajudat els centres educatius doncs, amb la primària, amb els ambulatoris, a fer aquesta atenció quan els grups s'han de confinar, bueno, quan el protocol, com vostès ja saben, que el protocol és una mica diferent. I, evidentment, com sempre, atendre aquells alumnes que acaben confinats, que estan a casa i que han de seguir qualsevol classe online. I, com ja saben, des de l'Ajuntament estem garantint doncs, els aparells i la connectivitat, com hem fet des del primer dia. He de dir també que la diferència de la sisena onada no té res a veure amb les mesures que estic comentant. La sisena onada, la complicació afegida, si és que volem parlar en aquest terme, és d'un tema de substitucions de professorat, perquè hi ha més confinaments que abans. I és un tema de la Generalitat de Catalunya, no del municipi, no podem garantir aquí. Pel que fa al tema de la ventilació, que és la primera i també la segona pregunta que vostès plantegen arrel de la moció que vam aprovar per unanimitat aquí, com a declaració, vam fer les tasques que tothom sap, que és demanar a la Generalitat, com en aquell moment la Generalitat estava pensant quin tipus de ventilació posava afegida al que ja tenia. Al final, com vostè també ja sap, i sobretot vostè, perquè treballa en el món de l'educació, el que va decidir la Generalitat de Catalunya a través del seu pla d'actuació dels centres és que la ventilació natural era la més, la que s'havia d'utilitzar. Tret d'aquelles escoles que no podien fer una ventilació creuada, llavors la Generalitat era qui havia de decidir quin tipus d'aparell hi havia. De fet, hi ha escoles que es van avançar i van decidir o van fer la consulta de posar aparells de medició i la Generalitat va denegar l'autorització sempre de diferents aparells perquè tot el que es posa o es deixa de posar a les aules ha d'anar supervisat i dissenyat per el protocol de la Generalitat. Per tant, aquestes són les tasques que hem fet fins ara. Molt bé, jo responc a les del trans, les de l'autobús, autobusos, que una mica ja abans ja els he comentat, però així torno a repassar una mica les preguntes. Quan pregunta quines accions s'han portat a terme des de l'Ajuntament, doncs, com deia abans, ens hem reunit sistemàticament durant els mesos de gener i finals de desembre, apartant a l'AMB perquè posés en ordre i que el servei fos restaurat abans possible. Fruit d'aquesta pressió va sortir aquesta pla de contingència que ha portat a que el més aviat possible s'hagi pogut restablir el servei. La pregunta que fa els darrers dies s'han augmentat el nombre de queixes vinculades amb l'estat de la flota d'autobusos, doncs comentant-li que sí que és veritat que els autobusos, hi ha 41 autobusos doncs, que són no nous, tampoc són vells, però no són els més actuals. Aquests convois s'aniran doncs, substituint progressivament al llarg del 22 quan s'incorporin els 136 vehicles nous acabats de fabricar, 33 són elèctrics i 103 són híbrids. I això anirà canviant progressivament. A més, el que també, quan també pregunta vostè, doncs, què farem com a govern per comentar per aquesta problemàtica, doncs fer complir el que marca el contracte, que és la incorporació d'aquests vehicles i l'increment de freqüència en la major part de les línies i la creació de línies noves, com la de 93 que abans comentava, i el nocturn, que serà més ràpid, que en lloc de trigar 45 minuts, trigarà 20 minuts en un Viladecans en Barcelona amb 20 minuts de freqüència.
I l'última pregunta que formula és de quina forma l'Ajuntament de Viladecans està gestionant les queixes que pugui arribar de la ciutadania. Doncs bàsicament el que fem és les derivem a l'àrea metropolitana, que és el gestor del servei, i ells els responen i les atenen. Comentar-li que les queixes aquesta setmana han baixat un 80% respecte a l'anterior per aquesta problemàtica i que en el dia d'avui, o sigui, aquest matí, les queixes estaven ja normalitzades en un període sense la crisi aquesta que hi ha hagut, un període normal. Sí, me toca. Respecto al puente C32, como ya he comentado antes en el grupo de Esquerra Republicana, bueno, vuelvo a repetir, hasta las primeras juntas de dilatación es titularidad de la Generalitat y a partir de esa divisoria estructural es municipal. Ya lo detallaremos en la instancia que habéis entrado. Y como he dicho también, pues desde septiembre, octubre, cuando pedimos las autorizaciones a la Generalitat, ya tuvimos esas conversaciones para arreglar los desperfectos. Por mail lo hemos hecho a principios de enero y paralelamente hemos hecho, técnicamente se han hecho varias llamadas al departamento correspondiente, pero no hemos tenido esa respuesta, pero lógicamente nosotros lo que queremos, todos pasamos por allí y lo que queremos es que se arregle cuanto antes y que haya una solución rápida y efectiva. Molt bé. Volen dir alguna cosa més? No? Molt bé. Doncs, si em agrada, sí, el torn de preguntes obert. Sí? Senyor Ruiz, que sí. Puc parlar? Sí. Bueno, en primer lugar, agradecer la respuesta. Sí, solo comentar una cosa por no alargarlo más. Señora Navarro, le agradecemos que nos haya detallado todas las medidas, que muchas de ellas ya conocíamos. De olas anteriores, pero sí queríamos incidir en el hecho de que una de las, en la moción que presentamos desde Ciudadanos, que por cierto, Comisiones Obreras, creo que fue que también presentó una propuesta al respecto para defender o para luchar por la seguridad en las aulas, no solo pedíamos cuestiones de la ventilación en las aulas, que son fundamentales. Antes comentaba la señora Moisset, creo recordar, respecto cuando defendía a los trabajadores de los autobuses interurbanos, que no tenían ni cortinas homologadas para protección del COVID, los trabajadores, algo que evidentemente nosotros también defendemos, pero es que en los centros educativos no hay ni mascaretas, ni test de antígenos, ni nada, entonces ni unos mínimos, como decía ella en su reivindicación. Entonces, señora Navarro, sí que le pediríamos que incidan en luchar por estos derechos al Departament d'Educació, que es que quien tiene la competencia. Y bueno, simplemente decir que la seguridad en las aulas, en los centros educativos, no puede seguir dependiendo únicamente de la buena voluntad de docentes, familias, alumnos, de toda la comunidad educativa y también de los ayuntamientos. Gracias. Bueno, muchas gracias. Sí, señora Martínez, también quería decir algo. Sí, quería aportar. El principal motivo por el que hemos hecho esta pregunta de nuevo, que ya hicimos en diciembre, es porque tenemos la sensación que entre ustedes y la Generalitat se van pasando quién tiene la competencia, realmente a quién corresponde reparar dichos baches. Lo que pedimos desde Ciudadanos es que sean más proactivos. Como dijimos en el pleno pasado, seguimos sin entender cómo no se hizo una reparación completa del puente en la misma actuación, ya que todo lo que implica tiempo, coste de traer máquinas, operarios, cerrar el puente, apliquemos el término eficiencia que tanto usan ustedes, aunque luego se hubiera tenido que reclamar el coste a la Generalitat si realmente es competencia suya. Al final, al ciudadano le da igual de quién sea la competencia. Lo que quiere es que con los impuestos que paga, y no son pocos, se solucione o arregle aquello que le ocasione problemas en su día a día. Por ello, pedimos por favor que se arregle ya. Gracias. Bueno, muchas gracias. No sé si volen dir alguna cosa més. No? Molt bé, doncs passem ja a les preguntes per escrit. Tinc la paraula la senyora Moisset. Qui més? Brilla. Senyor Many. No veig ningú més.
Senyora Moixet. Gràcies, senyor alcalde. Volia preguntar respecte al nou aparcament Park and Ride de l'estació de la Renfe i del carrer Tecnologia. Voldria saber per què s'ha pintat part del pàrquing i part del carrer Tecnologia com a Park and Ride en comptes d'unificar totes aquestes places en el pàrquing de la Renfe. En la part de preguntes escrites ens ha semblat entendre que transformaran tot el carrer Tecnologia banda i banda en aparcament amb bateria lliure, com va proposar el nostre grup en el 2019. I volíem saber quan faran aquesta actuació i si realment serà amb bateria lliure o algunes de les places a banda de la fotolinera seran això, lliures. També volíem saber per què no s'ha informat prèviament a l'actuació a la població. I volíem també preguntar si amb la T-Mobilitat hi ha previst poder fer alguna mena de transacció de l'aparcament. Per altra banda, sol·licitem que es revisi la senyalització vertical instal·lada, ja que genera dubtes als conductors. Em sap greu tornar a haver de fer tot el patracol de pregunta, però és que si no el senyor Mazón no me la contestarà. La senyal que està instal·lada al principi del segon tram del carrer Tecnologia, la part que no s'ha transformat, a davant de l'estació, prohibeix aparcar si no ets usuari de PMR, des d'aquell punt fins a la rotonda del carrer Catalunya. I, en canvi, no hi ha senyalització horitzontal. Aquella zona, de moment, no està encara pintada com a aparcament Park and Ride. O sigui, que hi ha el dubte de si es pot o no es pot aparcar. I, per tant, no s'ha seguit el mateix criteri que en el tram anterior. Si amb aquesta senyal es vol indicar que és el final de tram d'aparcament Park and Ride, o bé se li hauria de posar una fletxa al senyal que indiqués la direcció cap a la dreta, perquè aquell tram de carretera de la Vila fins a davant de l'estació seria el tram operatiu per aparcar Park and Ride i la resta no. I també sol·licitem que, si és així, doncs es traslladi i s'acosti més al tram de vorera que està tocant a l'aparcament Park and Ride. I després, l'altre senyal que genera dubtes és la que està instal·lada a l'entrada del pàrquing de la Renfe, que t'informa que estàs accedint a un pàrquing dedicat a Park and Ride, no té un prohibit, no té la senyal com tenen les altres del prohibit aparcar, però sí que t'indica això, que estàs accedint a un pàrquing que està dedicat a Park and Ride. Però, en canvi, no tot l'aparcament, de moment, està pintat de color blau com a Park and Ride. Només està pintat la meitat, concretament unes 17 places, no? Si no m'ho he apuntat malament, unes 17 places. I, per tant, volíem preguntar si aquest senyal potser seria millor que s'instal·lés just a la zona de les places d'aparcament Park and Ride perquè no hi hagi dubte, i si es podrà aparcar a les zones pintades en blanc sense risc de multa si no has validat el tiquet. Gràcies. Senyor Membrilla. Vale. Perdona, Manel. Ja me'n vas tu, no, Josep? Sí, perdona, senyor alcalde, ho faré jo abans del Manel. Ah, vale. Vale? Gràcies. A veure, hem detectat que al costat del cementiri, a tocar dels nínxols, per una part que està separada només d'una reixa de les obres que s'estan fent, hem trobat un munt de brutícia producte de copiaments de terres per les obres i d'abocament de deixalla. Demanaríem, a veure, que si fos possible que es netegés tot això. Val? Gràcies, ja està. Ara sí, Manel. Gràcies. Vale, jo presento un prec en relació amb l'instal·lació Pòdium. Demanem que es velli per evitar les cues a la porta o en el porxo de l'entrada a altres hores del matí, que molesten els veïns que tenen les finestres orientades a la porta. Afegint senyalètica o bé derivant l'entrada per la part de darrere de la instal·lació a primera hora del matí i a cada setmana. Demanem que també s'estudiï l'aïllament acústic de la instal·lació, així com la necessitat d'obrir les finestres que donen els habitatges
els quants senten el soroll d'arribar de les patilles esportives a l'interior, les músiques, els xiulets, els tambors, etc. I també que ens indiquin quins materials es guarden al magatzem i si són perillosos, i en aquest cas, la quantitat. També portem un prec sobre el carrer Pompeu Fabra a l'alçada del número 57. I demanem que es desplacin les pilones existents a 60 centímetres del límit de la vorera per tal de que no es pugui estacionar a la vorera, que dificulta el pas i embruta les voreres d'oli dels vehicles. I aprofitant que es fa la millora, que canviï les pilones per les de cautxo. I també sol·licitem que la paperera que està tocant a Vimet torni a la seva instal·lació habitual i, a part, incloure coixins marinesos per atenuar la velocitat d'aquest tram. També portem un prec sobre el carrer Sant Josep, bueno, és Sant Josep amb Tomàs Breton. Allà algunes persones alimenten gats al carrer i allò desencadena que allà vagin a alimentar-se gats, ocells i altres animals, provocant l'embrutiment de la via pública, així com façanes i vehicles. Demanem que es vetlli per posar fi a aquesta pràctica i en el mentrestant s'augmenti l'entrada dels carrers Tomàs Breton, Sant Josep i Vicent Escoda. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. No sé si algú vol contestar. Amazon. Moltes gràcies. Contesto primer la del que és més curta, la del Mumi. Tens raó, estava molt brut i ara mateix ja no està net. O sigui, ja no s'ha netejat el dia d'avui. Referent a la qüestió de la Míriam, Moiset, et responc. Per què s'ha pintat el Park and Ride a la part del carrer Tecnologia i s'ha portat en seva bateria? Doncs per dues raons. Una és perquè guanyar capacitat de pàrquing a la zona al voltant de l'estació del tren, i perquè el Park and Ride el que pretén és facilitar o fomentar que la gent que va buscar el tren aparqui el més a prop possible de l'estació per garantir que tinguin més a prop el servei de l'estació. La part del carrer Tecnologia, tocant la rampa i les escales que baixen cap a l'estació, està molt més a prop de l'estació que les places de la zona del pàrquing de dins de la Renfe, que estan més cap a l'extrem. Per tant, s'ha pintat mig parc, mitja estació, mitja esplanada del més o menys 52% de Park and Ride dins de l'estació i la resta és lliure, és pintada en blanc i, per tant, allà no s'ha de pagar, no s'ha de pagar mai. Hi pots aparcar sense agafar el tren. I la part que està de carrer Tecnologia amb la meva bateria es guanya capacitat d'estacionament i garantim que està més a prop de l'estació, perquè està allà a tocar la rampa i les escales que baixen. Per això s'ha fet al carrer Tecnologia. Quan es fiqui la fotolinera, hi haurà quatre places entre la rampa o les escales de la rampa que baixen cap a baix, cap a l'estació, tirant cap a Sant Boi, digués, cap a Sant Boi, exacte. Allà hi haurà quatre places en semibateria que seran de la fotolinera i la resta seran també en semibateria. I per tant passarem de 15 a 24 places d'aparcament lliure, sense park and ride, perquè pugui aparcar tothom, agafis o no agafis el tren. I la part de l'altra banda, del carrer Tecnologia, del que toca el parc de la Marina, es farà en el futur, no en aquesta fase que estem fent, i també s'arreglaran per posar-se en bateria, per reduir velocitat, com comentaves, i per guanyar també capacitat d'aparcament i per reduir això, la velocitat dels cotxes. Comentaves que perquè no s'ha informat, sí que s'ha informat. Han estat tres dies informadors de l'AMB a peu d'estació repartint informació sobre el que és el Park and Ride i s'ha també a través de xarxes socials i el butlletí municipal s'ha informat del que és el Park and Ride. El que comentes d'un acord amb la T-Mobilitat, doncs, bueno, és una bona idea, ho podem estudiar, ho apuntem i ho mirem. I el que comentes de les senyals, doncs, bueno, ho revisarem. No, com deia abans, el Park and Ride no està acabat. S'han de fer serrells, s'han de verificar coses, entre les quals doncs, la senyalètica. O sigui, encara no s'acaben de verificar que tot estigui en ordre com per posar donar-lo per llest. Per tant, prenem nota d'això que comentes de les senyals i ho revisarem. I la membrilla, perdó, i la pregunta del senyor Membrilla, doncs prenem nota del que comentes i mirarem a veure què podem fer i ja ho estudiem. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Doncs prenem nota dels suggeriments i del que s'ha dit i amb això ja acabaríem el ple. Moltes gràcies a tothom. Bona nit. Bona nit, més assistent. Bona nit a tothom. Bona nit, adéu. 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 Adéu.